abans de res, agrair-vos la presència. És un dia, una tarda per nosaltres important, és la clausura d'unes jornades on s'hi han dedicat molts esforços, molta il·lusió, molta energia, i per això per nosaltres també avui és un moment especial. No? Quan una jornada és un dia, bueno, passa tot aquell dia i s'acaba i de sobte ja està, però en aquest cas han sigut un espai de treball llarg i que ha donat molts fruits i que ens tocarà també digerir-los i poder seguir treballant. No? Per tant, per això també agrair-vos acompanyar-nos en aquest moment de clausura d'aquestes jornades, d'aquest seminari. Al llarg d'aquestes jornades hi ha hagut ocasió de centrar-nos en diferents temàtiques al voltant de la petjada del turisme, no? I per tant hem tingut temps de reflexió. Avui es tracta de mirar, en certa mesura, servir de tancament i obertura per seguir treballant aquests temes, perquè no, evidentment no s'acaben avui ni molt menys. Algunes coses ressonaran a qüestions que ja han aparegut des d'altres perspectives que s'han desenvolupat, el que passa que serà en petites càpsules, no? Som 5 persones convidades que representen, o intentem que entenem, i per això les convidem, que representen també diferents perspectives, vivències i també segurament propostes, i per tant seran càpsules petites, concentrades, no? Dosis molt, molt concentrades de reflexió, de pensament i de propostes. Esperem que siguin útils. Agrair també moltíssim la disponibilitat i la disposició de totes les persones convidades. Partir també d'una excusa inexcusable, que és que tenim quota de gènere, però sincerament l'esforç de les entitats que hem organitzat i han col·laborat amb aquestes jornades està ja adreçat des de fa temps a que els espais, les veus, siguin els més plurals possibles i no siguin masculinitzades en la seva majoria. Les jornades així han estat en termes generals, no és així aquesta taula de tancament. Havíem convidat, per exemple, la Margarida Ramis de les Illes Balears, també amb la idea de tenir una perspectiva de les Illes Balears, però també de no caure en una veu tan masculina com la que és present avui aquí, però no, finalment ens ha quedat així la taula. Igualment crec que la podem aprofitar moltíssim, però sí, crec que per nosaltres almenys és important fer-ho palès i excusar-nos, perquè considerem que és un element central en els espais que treballem i que cal posar de manifest i també ser autocrítics i reconèixer quan no ho aconsegueixes. No? Tenim 5 persones molt referents, creiem, per aquest debat. Tenim aquí, bueno, començo per aquí, en Daniel Pardo, que és de l'Associació de Barris per un Turisme Sostenible, i per tant aquí hi ha una reflexió, un posicionament i una lluita específica, no?, davant dels impactes que un turisme no sostenible pot estar tenint a la ciutat. Tenim l'Enric Trunyó. L'Enric és una persona també amb un recorregut i amb una capacitat de representar també moltes lluites, moltes propostes i moltes reflexions al voltant del model turístic, o de si existeix aquest model turístic, del model turístic i de la transformació mateixa de la ciutat de Barcelona. Enric va estar 19 anys regidor a l'Ajuntament de Barcelona, per tant, imagineu-vos, no?, el recorregut i el que ha treballat. Va ser una persona especialment referent també en el moment de l'organització dels Jocs Olímpics. Actualment, tot i que està parcialment, no acaba de cedir l'espai, no, és broma, està parcialment jubilat, però segueix al 50% treballant en temes d'esports i en temes de turisme, no?, en els consells respectius, a més de consultories i un treball. Per tant, el seu compromís i el manteniment d'una activitat molt present, no?, en la nostra ciutat. Gala Pin, regidora de Ciutat Vella, i per tant una de les persones que en aquest darrer mandat de l'Ajuntament, que ara estem ja arribant al final d'aquest, qui sap si primer mandat o no, més directament ha viscut, ha treballat, ha conviscut amb els barris, i amb un dels barris
dels districtes, millor dit, doncs més directament determinats en la vivència quotidiana dels efectes d'un model econòmic i d'un model al voltant de projectes econòmics i de maneres d'enriquir-se com són el turisme i d'altres. I per tant l'experiència, la reflexió i el treball de la Gala Pin és també avui en dia referent per aquestes reflexions. Tenim l'Ivan Miró de la Ciutat Invisible, per tant d'aquí del barri, una persona també molt coneguda per moltes de nosaltres i molts de nosaltres, i també que pot representar, a banda de la seva pròpia reflexió, un espai col·lectiu de reflexions, de propostes, de lluites que sens dubte avui ens seran també molt útils. I finalment, al final de la taula, en Joan Torrella és director general de Turisme de Barcelona, per tant representa i és per nosaltres un autèntic gust poder-lo tenir aquí per generar realment un espai de visions i d'experiències i d'aproximacions que puguin ser variades i que puguin portar el contrast, no? Segurament d'algunes de les en part diagnosi potser, en part propostes, en part reflexions que segur que ens enriqueixen i ens permeten seguir treballant. Moltíssimes gràcies a tots i a tota per estar avui aquí amb nosaltres, per compartir aquesta taula de clausura. Us vam passar un guió, de veritat, el teniu, us l'hem tornat a... perquè la idea és, imagineu-vos, no? amb gent que tan implicada, que porta tant de treball a sobre i tanta reflexió, és un perill a nivell temporal controlar això, i aleshores el que hem intentat és fer un guió de qüestions que ens agradarien que tots poguessin posar-les sobre la taula des de la seva perspectiva, i també perquè la idea és que cadascú no vingui a explicar el seu llibre, la seva pel·lícula o la seva sèrie, sinó que mirem de posar en comú reflexions que ens trobin, no? Que ens trobin conjuntament, que ens permetin contrastar, que ens permetin créixer també a partir de les experiències i reflexions de cadascú. Per tant, la idea serà, tenim tres blocs, cada bloc jo recordaré molt ràpidament les qüestions que vosaltres les teniu, però perquè tothom també les tingui presents. No serà punt per punt i evidentment tampoc us exigiré com a examen que respongueu a cada una d'elles, sinó que de les qüestions que es plantegen pugueu també doncs, traçar una intervenció. Us hem posat el temps en cada un dels blocs, en el primer bloc una miqueta més, perquè és una part com introductòria per arrencar, més de diagnosi, més de reflexió, que serien uns 7-8 minuts per intervenció. En el segon bloc uns 4-5 minuts per intervenció, i en el tercer bloc uns altres 4-5 minuts. La idea és que al final, si algú s'ha quedat amb alguna cosa o vol tenir una resposta o s'ha sentit interpel·lat o interpel·lada, puguem al final deixar un espai, no patiu, que ho heu de dir tot necessàriament, o si hi ha alguna qüestió que vulgueu complementar ho podríem fer, però jo intentaré controlar bastant el temps perquè bé, tenim aquí un conjunt de persones que segur també tenen preguntes, tenen intervencions i tenen coses a portar que val la pena que donem l'espai. Doncs si us sembla, anem endavant. Per no tenir sempre el mateix ordre, no? Perquè a vegades també enriqueix més que un comenci i l'altre després, doncs ho faria de manera una mica aleatòria, si no us sembla malament, d'acord? Que no se sentin, qui li toqui, doncs que ho accepti i ja està. Mira, començarem, perquè tinc al costat i és més fàcil així com a criteri, començarem amb en Daniel, amb el primer bloc. Explico molt ràpidament els punts de manera molt accelerada per no detenir-me, perquè ells els desenvoluparan la seva intervenció. La idea del primer bloc és més aviat una mica de marc, de reflexió, de diagnosi, no? Que cadascú tingui. Bàsicament és tenim o no tenim, existeix o no existeix un model turístic, no? Molts cops es parla de model turístic, però cal en principi també bueno, parlar-ne, no? S'ha construït, no s'ha construït, existeix o ha acabat existint sense que hi hagi cap
consciència concreta per construir-lo, però s'ha acabat construint, o hi ha una espècie de sectors que potser no estan en aquesta taula però que l'han acabat construint, qui l'ha construït, no? Per tant, hi ha un nou model turístic, aquest model s'ha planificat, s'ha decidit on s'ha decidit, no? En quins moments, fins i tot també històrics, han sigut més determinants per la construcció d'aquest model, i si podem també quins protagonistes, no? Qui va estar present, qui va estar absent, no? En aquesta construcció. Evidentment és difícil i no tenim temps de fer tot un recorregut llarg, però com a mínim des dels anys 90 fins ara, no? Que podríem veure com un procés d'acceleració en aquest àmbit. I fins i tot si tenim les dades o les referències o les intuïcions respecte d'aquesta terciarització turística de l'economia, no? Com la ciutat ha apostat molt cap a aquesta banda, i si va haver-hi moments on això es va poder decidir, evitar, matitzar o construir d'una altra manera, no? I quins impactes aquest model o no model turístic podem avui constatar, positius, negatius, o de quina manera els podem dibuixar, i què hem pogut aprendre, no? Aquest seria com hem arribat fins aquí, on estem, d'on venim i com ens podem situar, perquè després en el segon bloc ja anirem a veure bé, davant d'això, què estem proposant, cap a on volem caminar, d'acord? Tirem endavant, us controlo amb el temps, i per tant, Daniel, quan vulguis, 7-8 minuts, aniré, t'avisaré una miqueta abans, val? Si veig que... Vale, hola, bona tarda, gràcies per la invitació. Bueno, sobre aquest primer punt, que era una mica sobre el model de desenvolupament econòmic, turístic, si existeix i com s'ha desenvolupat, la nostra reflexió va una mica en el sentit que és difícil dir si hi havia probablement no hi havia un programa preestablert. El que és obvi és que a dia d'avui hi ha un model turístic que està basat essencialment a la marca Barcelona i que a nivell intern de sector turístic es diversifica en un munt de subsectors i ramificacions. I després la qüestió de si això ha estat planejat o no, el que hauríem de dir és que ha estat planejat, diria, gairebé exclusivament en termes econòmics. És a dir, ha sigut un desenvolupament econòmic, sí, però en canvi no ha anat acompanyat en paral·lel de les polítiques necessàries perquè això no s'acabi desmadrant com ha acabat passant, o com ho ve passant, millor dit, des de fa bastant temps. Quan aquesta planificació en realitat ha sigut una cosa bastant senzilla en general de promocionar la ciutat, des d'abans òbviament dels Jocs Olímpics, tenim el precedent de l'Agència d'Atracció de Forasteros a començaments del segle XX, que ja prefigura moltes de les coses que avui en dia, per exemple, representa Turisme de Barcelona. Començant per la col·laboració públic-privada, que és d'alguna manera una peça clau en el desenvolupament i en el desenvolupament econòmic i en el model de promoció turística i del turisme que tenim i que venim tenint a les darreres dècades a la ciutat. Hi havia també una de les subpreguntes que preguntava si es podria haver evitat la turistització de la ciutat. Sincerament, nosaltres des de l'Assemblea no ens parem massa en pensar si allò es podria haver evitat o no, que potser és una qüestió molt interessant, però ens situem molt més en el moment actual i en pensar com revertir tot el seguit de dinàmiques molt negatives que està generant la turistització de la ciutat. Vale. També es preguntava i afirmem sí, el turisme s'ha fet servir com un pla Marshall a la ciutat, i sobretot s'ha fet servir molt l'argument dels llocs de feina gairebé sovint com a xantatge econòmic, no? Quan aquests llocs de feina és obvi que existeixen, però també és obvi que no sorgeixen del no res
sinó que són altres sectors que han anat decaient o que han sigut directament desplaçats, com en molts casos, pel sector turístic. I aleshores, primer, les condicions sabem que són de les pitjors, parlant globalment del sector turístic de la ciutat, i alhora cal dir això, és a dir, aquest sector n'ha desplaçat d'altres i per tant no, vull dir, no hi havia una, diguem, no era el destí inevitable de la ciutat el fet d'abocar-se a l'activitat turística com a activitat principal a l'economia. I també hi havia una part molt interessant que era què hem après de tot plegat, no? I jo diria que sobretot la població, i especialment aquests darrers anys, hem après molt. Hem après a trencar sobretot un discurs hegemònic molt simple, basat bàsicament en l'axioma una mica de que el turisme és bo per a tots. Fa només 10 anys encara això era pràcticament un consens a nivell de la ciutat i hi havia molt poques esquerdes al respecte. I a dia d'avui basta veure les enquestes municipals o les mobilitzacions que hi ha cada any per motius diversos relacionats amb els impactes del turisme i amb la turistització, per veure que hem après molt, hem après fins i tot a fer un relat propi sobre el turisme a la ciutat i la turistització de la ciutat, i això no era gens fàcil venint d'on veníem, on insisteixo, hi havia un discurs molt hegemònic. En canvi, jo diria que les institucions han après molt poc. Si parlem de la Generalitat, diria que essencialment és bastant sorda a les reivindicacions, a les denúncies, a les protestes i propostes que es fan des dels territoris que pateixen aquests processos de turistització. I quan a l'Ajuntament, i no estic parlant particularment del mandat actual, però l'incloc, diria que ha après sobretot perquè ho ha necessitat a dissimular. És a dir, fins fa relativament pocs mandats bastava bàsicament amb governar d'alguna manera amb o tenint molt en compte el sector privat turístic, i cada cop això s'ha posat més cuesta arriba i ha sigut necessari recórrer a discursos com el del turisme sostenible, fet servir com a una etiqueta purament, allò, el label verd del turisme, i d'alguna manera per relegitimar-se després d'un trencament d'aquest relat oficial que ja no cola, no? Vale, pues crec que no el faré servir perquè bàsicament això és el que tenia. Ah, perdó. Merci. No, sí, jo passo. Joan Torrella, si et sembla, funciona? Ara funciona. Sí? Ara se sent bé. Bé, doncs primer de tot moltes gràcies per convidar-me, moltes gràcies per ser aquí. És una bona oportunitat de debatre amb gent amb qui d'altra banda hem debatut ja en diverses ocasions, i és un plaer fer-ho. Anant al gra sobre el que em dèieu, en primer lloc, jo sóc efectivament director general d'un consorci Turisme de Barcelona. Ara mateix fa gairebé 6 mesos que estic en el consorci, però és veritat també que m'he dedicat la meva vida professional a la gestió pública, a la gestió de la ciutat, i els últims 10 anys a la gestió del turisme, o en tot cas de l'àrea del turisme dintre de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, la meva perspectiva recollirà això que us puc explicar jo. La primera cosa, jo diria que centrant-nos en el qüestionari aquest que dèieu, si existeix realment un model turístic, jo crec que el que sí que hi ha és un model de promoció de la ciutat que s'ha impulsat en tots els àmbits, en tots els sectors. Crec que efectivament els Jocs Olímpics són un trencament, són un moment a partir del qual cal mirar la realitat. Abans passaven coses, en van passar moltes que podem retrobar en la història, però
però la situació que vivim avui és filla d'aquesta època, d'aquests 25 anys, i el famós model Barcelona públic-privat que va servir per construir els jocs, va ser una etiqueta que jo vaig viure com a ciutadà, s'ha reproduït després en el que s'ha dit la promoció de sectors estratègics, sent el turisme un d'ells. Es van construir, s'han construït, existeixen encara algunes plataformes públic-privades en el qual el sector públic i el sector privat, entenent públic també com l'acadèmic i el privat com el per exemple, jo que sé, Barcelona Centre de Disseny, que és una fundació dedicada al disseny, a la promoció del disseny, o Biocat amb la biotecnologia, va haver en el seu moment Valle d'Aeronàutica i de l'Espai, Turisme de Barcelona va ser un d'ells. O sigui que efectivament hi ha un valor, diguem-ne, intrínsec, explícit en els consecutius governs de la ciutat i la ciutat mateixa que n'ha dit d'això la gestió públic-privada. Com hem arribat fins aquí? Efectivament, pel que fa al turisme, les Olimpiades, els Jocs Olímpics, van posar de manifest una sèrie de coses. Una, que la ciutat havia viscut una gran transformació, que l'èxit dels Jocs i la transformació de la ciutat obrien un escenari que probablement era interessant aprofitar des del punt de vista d'atracció, i el consorci es crea just l'any després dels Jocs Olímpics, i es crea per promoure l'atracció de visitants, i sí que té un cert paral·lelisme amb el que històricament havia sigut la societat d'atracció de forasters a Barcelona. Però jo diria que això està en un context en el que l'atracció de persones, l'atracció de visitants forma part d'un paradigma en el que es tracta és de traure valor a la ciutat. A les diferents plataformes o les diferents polítiques que s'han fet s'han orientat a atraure activitat, a atraure inversió, a atraure esdeveniments, a atraure talent, a atraure professionals i a atraure visitants i turistes també. Existeix un model turístic com a tal, algú l'ha dissenyat? Home, el que hi va haver, segur, i l'Enric s'hi referirà més autoritat perquè ell ho va viure i jo no, un pla estratègic de turisme al voltant dels Jocs Olímpics, o just després, o just abans, ho precisaràs tu, i d'allà es va derivar una sèrie de polítiques que es van fer en aquest sentit per atraure visitants a Barcelona. Però jo crec que si existeix un model turístic, diguem-ne, s'ha fet sol. Hi ha un model de ciutat, en tot cas hem fet un model de ciutat, un model que ningú ha dissenyat, un model turístic, en la meva percepció, no acadèmica, sinó una mica el que ha sigut la meva vivència. Efectivament, a l'entorn de l'atracció que suposa la marca Barcelona, aquí s'ha anat construint una oferta de la ciutat que ha anat acompanyat d'una demanda, que ha anat creixent de forma progressiva i de forma bastant paral·lela, de forma bastant accelerada en relació a ciutats del nostre entorn que tenien més tradició turística i que probablement han tingut més temps de digestió d'aquest procés, tot i que ens trobem en situacions i problemes bastant similars. Què hem après? Hem après moltes coses, jo personalment moltíssimes, però no sé si serveix de referència. La primera d'elles és que la situació del turisme a les ciutats d'Europa en general i a Barcelona en particular és que més no és millor. En aquest moment del que es tracta és de veure de quina manera es millora, es facilita, s'aconsegueix el major retorn social possible de l'activitat turística. Parlo de la turística, evidentment, perquè és la que centra el debat, però ja l'he contextualitzat en un conjunt d'atracció de valor amb altres entorns. Hem après que el turisme no és un sector en si mateix, sinó que és una activitat econòmica transversal que dinamitza o, en tot cas, afecta el conjunt del que denominem sectors econòmics, i, per tant, es fa molt difícil pels que no som experts i pels experts, pel que he vist també, determinar quina és l'aportació específica d'aquest sector, més enllà del que és hoteleria i restauració, que seria el que més explícitament és turístic. Hem après també que el paradigma públic-privat queda curt, que no són només aquests els convidats a la taula que han de ser. Crec que en els últims anys aquí hem avançat, però en qualsevol cas queda moltíssim camí per fer, per caminar. Això és una altra de les coses que hem après. I que també hem après que la promoció del turisme, que va ser probablement l'única política pública i público-privada que es va fer durant molts anys, almenys els primers 15 anys d'existència del Consorci de Turisme de Barcelona, jo identifico que aquesta va ser l'únic accent. Després vam descobrir, i ho dic en
primera persona al plural, perquè aquí sí que ja hi era, la necessitat de la gestió del turisme a la ciutat. És un segon moment d'aquesta història, i jo crec que estem en un altre moment, bastant sòlidament assentat, en el que no es tracta de gestionar el turisme a la ciutat, sinó de saber que qui gestiona està gestionant una ciutat que és turística, una ciutat que té turisme. I per tant, que és impossible separar qualsevol àmbit de gestió de la ciutat d'aquesta característica estructural de la ciutat. De tota manera, bueno, com que només queda un minut, no, i t'he mirat, no sé, no, m'aturo aquí i seguim després. Gràcies. Ivan, t'animes? Bé, jo crec que... Hola? Hola? Sí, sí. Ara sí. Hola, hola. Hola. Bé, bona tarda. Jo crec que en Joan ja ha comentat moltes de les qüestions que estan damunt la taula. Sí que, sense ser investigador del turisme, com a veí de la ciutat, veig que hi ha uns fenòmens associats al turisme, que és l'encariment de preus, la contaminació, els desnonaments, la tematització productiva del territori, el monocultiu, que jo crec que intuïtivament tots associem que el turisme hi té alguna cosa a veure. No m'obsessionaria, però, en definir si el turisme és un model. En tot cas, sí que el que és problemàtic és com el turisme s'inscriu en unes relacions de producció concretes, en un territori concret, amb un model de relacions laborals, amb un model de propietat del sòl, amb un model de planificació urbanística, amb un model de relacions econòmiques, de capital-treball, i per tant, segurament, on hem d'incidir no és tant en d'immunitzar el turisme com un fetitge, sinó en preocupar-nos del règim d'acumulació capitalista de la ciutat, no? El turisme inscrit en un règim d'acumulació capitalista té aquestes conseqüències. Per tant, més enllà de l'espantaocells del turisme, que té unes conseqüències nocives damunt de la població, segurament, si volem anar a minimitzar les seves conseqüències, haurem d'anar a transformar el model productiu genèric de la ciutat, no? Això seria una reflexió. I aquest model genèric, aquest model Barcelona, aquest model econòmic d'acumulació privada del capital sí que existeix, hi ha un cert model específic, que és el model públic o privat, ell ho apuntava. M'agrada sempre recordar la definició del David Harvey, que diu que la concertació pública o privada és l'orquestració de la inversió pública al servei de projectes estratègics de l'empresariat urbà i global, una urbanització que genera rendes de monopoli pel capital privat, és a dir, posar els recursos públics al servei de l'acumulació privada del capital. Això és el model públic o privat, ho dic per situar, que no és allò, no, que el privat i el públic col·laboren, no, és que és l'orquestració estratègica dels recursos públics al servei de l'acumulació privada del capital, no? Aleshores, jo crec que això marca un altre context. Que la segona qüestió, que aquest model s'ha aplicat en totes les àrees econòmiques de Barcelona, ell ho apuntava, el turisme de Barcelona és una, Barcelona Creixement una altra, l'Smart City Expo una altra, també la qüestió de les infraestructures, la logística, Agbar, exactament què ha estat, no? Tot el tema dels proveïments, públic o privat, privat no se sap ben bé, no? Però en tota l'economia política de la ciutat ha operat aquesta orquestració de la inversió pública per l'acumulació privada del capital. Segon factor que caracteritza el model d'acumulació de barceloní, tota la qüestió dels motors de creixement, no? Diem, podia haver estat diferent, clar, la desindustrialització a Barcelona va ser una decisió del capitalisme local per dir les taxes de guany han caigut, la indústria ja no m'interessa, m'interessa més un cicle immobiliari. No? Aquí al barri és molt significatiu com empreses, l'Espanya Industrial, es converteixen en l'Espanya Industrial Immobiliària S.A. O sigui, la fàbrica que va fer la revolució industrial a Catalunya als anys 60-70 decideix els empresaris canviar d'activitat econòmica, desindustrialitzar perquè ha caigut la taxa de guany, perquè la indústria és obsoleta, perquè el moviment obrer ha generat contradiccions de classe i això ha fet caure la taxa de guany per la lluita política, pel que sigui, la reestructuració econòmica del capitalisme global, i el cicle immobiliari és el que substitueix aquests motors de creixement, no? Podria haver estat diferent. De moment el model Barcelona ha sigut un model basat en un motor de creixement de l'immobiliari. Per tant, turisme sí, no, immobiliari, no, ritme de fons. Després la marca de ciutat, ja l'ha comentat, no, la simplificació de la identitat de la ciutat. Tot això ha fet, doncs, que hi hagi un model que promou l'apropiació privada de la ciutat amb unes conseqüències molt, molt clares de desigualtat, de segregació urbana, etc. Més factors que apareixen en el context turístic, la crisi del 2008, evidentment té un impacte molt fort
hi ha declaracions molt metafòriques d'inversors francesos que diuen, bueno, aquí hi ha un parc immobiliari que està buit per la crisi, li hem de donar un ús turístic. No? Hi ha inversors francesos que arriben a Barcelona el 2009, no? per fer aquesta operació. Hi ha altres elements, el capitalisme de plataforma, no? Airbnb, després si voleu entrem, si és turisme o és simplement rendisme i és immobiliari, que seria un debat, hem de regular el turisme? Potser el que hem de fer és tancar Airbnb perquè no aporta valor, no? I potser no és regular el turisme, és tancar les pràctiques fraudulentes en aquest cas. No? Però en tot cas sí que d'alguna manera podíem caracteritzar que hi ha un règim d'acumulació turístic o immobiliari financer actualment a la ciutat que destrueix drets laborals, que destrueix l'estructura productiva local, el comerç, és a dir, Airbnb, per exemple, és immobiliari, és turístic, és financer, és tecnològic, quin tipus de capitalisme és Airbnb? Jo crec que seria una bona pregunta per poder regular-lo, no? I en tot cas sí que veiem que aquest règim d'acumulació turística immobiliari, logístic, financer, té unes conseqüències molt, molt clares, no? Els riders, per tant, és un model que a aquest nivell s'apropia de la riquesa urbana a nivell del sòl i s'apropia i transforma la força de treball i transforma l'estructura productiva de la ciutat. Comerç local, doncs millor que fem magatzems per guardar maletes o per llogar patinets, etc. Aleshores, el que estem veient és una transformació de la ciutat cap a un model evidentment doncs, exogen totalment, que no deixa beneficis, que és el capitalisme global qui genera aquesta acumulació de capital amb la col·laboració amb els rendistes locals. I per tant aquí tenim un problema d'una economia política general que en tot cas col·lectivament hem de decidir si ens sembla bé o què fem, si la fem de créixer, si la transformem, si la col·lectivitzem i quines són les eines d'aquesta col·lectivització. Però més enllà del turisme el problema de fons segurament és el model econòmic general. Enric, espera que activem aquest. Bé, gràcies per convidar-me, m'estimula molt ser en una sessió com aquesta, per el que direm i per el que espero que seguim fent després de la sessió d'avui. Evidentment que el turisme a Barcelona no és el model de desenvolupament econòmic de Barcelona. Tu ho ampliaves en tot cas, jo crec que són moltes més coses, però amb el tema doncs, immobiliari o amb el tema financer. El turisme és un dels pilars de l'economia de Barcelona. Representa de l'ordre del 14%. Bueno, doncs hi ha un 86% que no és turisme i que és doncs, la indústria farmacèutica i a més, sobretot, si pensem... Perquè aquí tenim un problema a Barcelona, que tenim un terme municipal molt petit, però la ciutat real no és Barcelona, la ciutat real és la ciutat metropolitana. I si llavors ens comparem amb Madrid, diguéssim, perquè seria la realitat més propera que podríem comparar-nos, doncs Barcelona manté una indústria de pes, manté un 20% d'aquesta indústria. No és veritat. És simple, eh? És simple, podríem fer un llistat que el faré si convé d'indústries que existien que va haver-hi directament immobiliari. Home, doncs l'espai industrial, jo era el regidor de Sants Montjuïc en el moment en què en el plenari del Consell del Districte de Sants Montjuïc, llavors districte un altre, era districte tercer, doncs vam aprovar els criteris d'ús del sòl de l'espai industrial amb una potentíssima mobilització ciutadana i amb un compromís i una sintonia amb l'Ajuntament de Barcelona, que és el que ho va acabar d'aprovar. Abans l'anterior Ajuntament, el no democràtic, havia fet uns 4 primers blocs i la resta és un parc de 5 hectàrees, diguéssim. Però igual que la meva lluita aquella època era la de la Sadeta, diguéssim, al barri del Camp del Grassot, no? Pues també tot anava cap a, en aquell cas, uns habitatges promoguts per la Caixa de la Diputació de Barcelona en aquell moment, i avui és un centre cívic, un institut, una escola pública. I sí, ja que no cal que afegir la llista, diguéssim, perquè em sembla que la llista és molt consistent. Jo crec de totes maneres que en el desenvolupament de Barcelona dels 40 anys de democràcia hi han diversos moments, jo vaig estar-hi 19 anys i em sento molt responsable d'aquells 19 anys.
crec que la paraula d'ordre per resoldre algunes de les coses que es posaven com a problema és qui lidera aquesta cooperació públic i privat. En una societat és clar que hi ha d'haver-hi cooperació públic i privat, i com afegia doncs, en Joan Torrella, no n'hi ha prou amb això. No, com a mínim és un triangle, no? La ciutadania ella mateixa, pel fet de ser veïns i veïnes, ciutadans i ciutadanes d'un municipi, d'una ciutat, els seus organismes econòmics i els seus organismes de l'administració i tothom amb les seves organitzacions. A mi em sembla que aquesta concertació és clau. Jo estic per aquesta concertació i si no l'aconseguim, doncs l'hem d'exigir. Estaria a favor absolutament. Però a Barcelona ho hem practicat, això. O sigui, jo crec que el model que es va posar en funcionament, la dinàmica, perquè moltes coses a vegades són mitja dotzena d'intuïcions i som-hi, i som-hi. No és que sigui una... Al mig de la dinàmica va ser quan vam començar a fer l'any, quan ens van donar els jocs, el primer pla estratègic econòmic i social de la ciutat de Barcelona, i a més encara no es parlava de l'àmbit metropolità en el primer, diguéssim, no? Llavors, en aquella dinàmica, jo crec que la qüestió clau perquè la ciutat no guanyés només, quan la redueix només a tot un business, doncs jo també hi estic absolutament en contra, diguéssim, però jo m'apunto altres paraules. O sigui, al costat d'acumulació privada de capital, jo m'apunto millora de la qualitat de vida dels ciutadans i de les ciutadanes i cohesió social. I a mi em sembla que Barcelona va ser un cas claríssim d'això. Evidentment, després del procés Jocs i tot això, ve el pacte de Lisboa, i per tant sí que hem d'obrir el foco de la Unió Europea, i és el triomf claríssim del capitalisme liberal, neoliberal, desregulador. Doncs també estic totalment en contra, ens guanyen la partida i hem de lluitar-hi, perquè llavors l'única paraula d'ordre és acumulació, evidentment, no? Els costos que siguin. Llavors, aquesta ciutat ha tingut això i ho ha viscut, i per tant jo penso que això és recuperable i que tornem a estar en una cruïlla, vist també com està tot Espanya i tot Catalunya, que hauríem de fer uns acords molt potents, realment potents, per poder comandar aquesta ciutat. Amb 11 regidors no es comanda aquesta ciutat, amb 14 com a l'anterior mandat, ni amb 11 més 4, 15. Amb 14 de tries tampoc, ja ho vam veure, i amb 18 hereu iniciativa, doncs també es van escapar tantes coses de les mans, s'escapen coses de les mans i no hi ha capacitat de lideratge. I és clar que és un pols, és clar que és un pols. A veure a on col·loques la fira, a on col·loques, com fas l'equilibri territorial de la ciutat, com fas les rondes i si les fas per guanyar qualitat de vida i coordinar, o si, i per exemple per treure el 20% del trànsit pesat del carrer Aragó, no per l'apoteosis del triomf del privat, sinó precisament per treure'l del centre de la ciutat i guanyar qualitat de vida a la ciutat. Per tant, i tant que hi ha d'haver-hi un pols a veure com prioritzem, si fem realitat aquestes coses que tu has autoritzat, ja ho entenc, ja ho entenc, perquè és una de les coses més que a mi em molesta, no de tu, sinó del que ara diré, que és que avui es fan discursos tan només políticament correctes, tothom ha de construir, ha de posar 15 paraules màgiques i després fa el que vol, diguéssim, i això és una merda. Però només tenim sortida si hi ha una política en el camp del turisme, i perquè és la primera pregunta, si hi ha sostenibilitat, diguéssim, però sostenibilitat en el conjunt, no es tracta només d'unes mesures ambientals, sinó social, patrimonial i econòmic, no? I per què en el camp del turisme urbà s'ha de fer cooperació pública i privat? I acabo. Deixeu-me comparar el turisme urbà amb la SEAT. La SEAT té una potència econòmica, no sé quina part del PIB industrial de Catalunya deu tenir, però deu ser molt important. Se lo hacen, se lo guisan y se lo comen. I compres o no compres, diguéssim. Evidentment, hi ha uns temes de directives de la Unió Europea, de qualitat, de no sé què, dos, de no contaminació, de no sé quantos, no pot tenir externalitats negatives, però s'ho fan. Ara no, el turisme urbà és l'ús i el gaudi de la ciutat, com quan nosaltres anem, allà en vulgueu, a Tarragona, a veure el Tarraco, diguéssim, o allà en vulgueu. Home, en aquest aspecte
som molts dels agents i aquest pla estratègic nou, el que configura molt clarament el pla del turisme 2020, que hi vaig col·laborar i que penso que és una magnífica peça, però l'hem de fer realitat, doncs és aquest trípode del sector econòmic que obre la porta, que arrisca els diners, que a vegades els perds quan hi ha crisi econòmica i tal, dos, de les administracions públiques que representen a la ciutadania en general i dels ciutadans i les seves organitzacions. Això em sembla clau perquè llavors el model sigui just i ens puguem creure que és sostenible i que pot generar, per exemple, la cohesió social. Gràcies. I bon, jo agraeixo l'organització del debat, no tant la invitació, perquè cada cop em fa més vergonya parlar en públic, però bon, com que ja heu dit moltes coses, intento ser molt breu i anar a les preguntes, no? Existeix realment un model turístic? Jo també no sé si hem d'entrar molt allà. Sí que crec que existeix això, una marca a Barcelona que efectivament el que fa és reduir i simplificar la identitat de la ciutat, però jo tinc dubtes que hi hagi un model turístic o que hi hagués un model turístic al que es volia arribar. I aquí, com a petita anècdota, amb el Joan compartim espai al Consorci de Turisme de Barcelona, on a mi em toca anar un cop al mes, i una de les coses que em va sorprendre molt a les primeres reunions, bueno, i de fet em continua sorprenent, era el fet de que jo esperava trobar un sector privat que tenia una ciutat planificada i que tenia un model de ciutat amb el que confrontar i amb el que això, tenir com models diferents. I en realitat el que em vaig trobar majoritàriament, no tothom, és un sector privat que moltes vegades crec que el que té és un curtplacisme, no? Sense un model de ciutat real, i per tant jo em qüestiono realment si el model turístic neix d'aquesta col·laboració público-privada, si hi ha un model turístic o si va arribar a haver un model turístic, i com, quin paper està desenvolupant aquí el sector privat també en aquest sentit de manca de planificació. Això per una banda, no, com hem arribat fins aquí, o he esmentat tots, aquest model de col·laboració público-privat, jo estaria bastant d'acord amb la definició que feia l'Ivan, no només per qui... No només també per qui manca, que és el que comentava el Joan, que és un aprenentatge que segurament fa molt de temps que s'hauria d'haver pogut fer, sinó també per posar exemples concrets, no? El pla d'hotels que va fer l'Ajuntament als anys 90, on es va cedir sol municipal per fer-hi hotels. Un d'ells és, si no recordo malament, el Juan Carlos I, del Joan Gaspar, que a banda de tenir aquesta denúncia per haver defraudat Hisenda i la seguretat social, segurament tenim molts terrenys municipals en què podríem tenir habitatge o podríem tenir una ciutat més diversificada. Això, s'ha venut el turisme com un pla Marshall. Jo crec que aquí també una de les coses que ens hem anat trobant és la construcció de la ciutat a base de grans esdeveniments, no?, que promovien justament transformacions urbanístiques que estaven molt vinculats a la promoció turística de la ciutat, i d'això crec que en tots en sabem de sobre i no cal que em detingui. Però això també vinculat amb el fet de la promesa dels llocs de feina vinculats al sector turístic, no? I això, en el moment en què Barcelona passa d'una ciutat industrial a una ciutat de serveis, on passa efectivament d'una ciutat amb turisme a ser una ciutat turística, que ens obliga efectivament a replantejar que les polítiques de gestió del turisme han de ser polítiques transversals, perquè és una cosa que travessa tota la ciutat. Aquí un dels elements de cara, jo crec que a la població, que es posa contínuament a sobre la taula, és aquesta de hi haurà llocs de feina, i això, doncs, jo recordo tant amb la construcció de l'Hotel Vela o de la Marina del Port Vell, no, amb el Port Vell s'anaven a generar 2.000 llocs de feina nous. Bueno, això ho lligo amb què és el que hem après, justament que no podem deixar mai més els drets laborals de banda. En aquest sentit, jo crec que un turisme de qualitat, no? Abans el Joan deia, hem après que més no és millor, però això ens està portant una deriva de voler un turisme de qualitat entès com un turisme d'alt poder adquisitiu. Jo crec que hem après que el turisme de qualitat no és el turisme necessàriament d'alt poder adquisitiu, sinó és aquell que respecta els drets de les persones que viuen a la ciutat i de la gent que treballa al sector. La millor forma de redistribuir els beneficis del turisme és a través de bones condicions laborals. Una altra cosa que hem après per mi és la manca, no?, i la necessitat de tenir mecanismes d'escolta per part de les administracions públiques. Crec que això, hi ha moviments que han anat denunciant des de fa molts anys
les conseqüències d'aquesta turistificació de la ciutat, que havien estat estat ningunejats contínuament per l'administració, que està molt lligat també amb des d'on i qui defineix l'interès general. I ara comparteixo també una petita anècdota amb una de les coses que nosaltres teníem molt clares que havíem de poder fer, més enllà d'aquest pla especial de regulació dels allotjaments turístics, eren també casos concrets. Per mi un molt clar era l'hotel de Drassanes, uns terrenys que eren habitatge social i que de cop, així com per arte de màgia, van passar a tenir una qualificació urbanística que permetien fer un hotel. I recordo en tot el procés, que va ser una espècie d'epopeia bastant peculiar, intern, no? de poder aturar aquest hotel, una discussió amb un alt funcionari que em deia: és que aquest hotel respon a l'interès general perquè el plenari en el seu moment va decidir que això era l'interès general, no? Pues des d'on i per aquí es construeix aquesta definició d'interès general. Jo crec que altres que sí que han après molt també són els lobbies, i en aquest sentit tu, Ivan, parlaves d'Airbnb, on hem de posar Airbnb, però per mi Airbnb justament és un dels lobbies més intel·ligents del segle XXI. Té una capacitat de porositat, no? I de permeabilitat en tota la societat, generant discursos i generant també com arribar a gent que habitualment no són aquestes elites, no són l'aristocràcia clàssica de la ciutat de Barcelona que ha anat generant. I en aquest sentit crec que també hem de veure com han après aquests lobbies per poder tenir eines per fer-los front. I l'última, i parlant molt dues coses més, des de l'administració, una és que mai més podem tenir una política sigui pública, sigui público-privada, sí, sense aquesta dimensió metropolitana que ens manca, jo crec que és dels inicis. I l'última, ara sí, és la necessitat de poder travar molt millor la independència de les diferents administracions. Aquí hem tingut una promoció de la ciutat que bàsicament ha estat liderada pel sector privat, on hi ha hagut administracions que s'han anat sumant, l'Ajuntament de Barcelona durant molts anys, no? Però ara, per posar un exemple, no? Fa un parell d'anys, veient quines accions de promoció estava fent el Port de Barcelona en no sé quin congrés que hi havia a l'Àsia, clar, semblava una mica que érem una ciutat esquizofrènica, no? Per una banda està amb l'Ajuntament dient hem de tenir un lideratge públic, hem de posar ordre, i el Port de Barcelona estem intentant captar més creuers perquè vinguessin a la ciutat de Barcelona, i per tant aquesta interdependència, no? I qui marca quins són els criteris amb els quals s'ha de promoure una ciutat, i s'han de promoure també les infraestructures perquè aquesta ciutat aculli més o menys turisme, no? I per mi aquí hi ha dues qüestions pendents, que són l'aeroport i el port. Doncs passaríem al segon bloc, que en realitat en part l'ha inaugurat la gala, perquè era l'última en intervenir, ha entrat ja una mica a apuntar les línies que és bé ara, a partir d'un model o una realitat creada per diferents factors, com ens enfrontem amb ella, com la tractem, i bàsicament les idees bàsiques d'aquest segon bloc és el què i el com, no? És a dir, a què es vol apostar, no? Quins són els elements que es volen treballar per incidir en aquesta realitat, no? Per exemple, qüestions de fiscalitat, no? Si hem de pensar formes de fiscalitat diferents que ens permetin incidir, de quina manera, no? Amb quines eines incentivar o desincentivar o prohibir directament determinats usos, determinats objectius, determinades maneres d'actuar en l'àmbit de la construcció d'aquestes pràctiques, no? Vinculades al turisme. Altres models que ens puguin servir de referència, si és que en tenim, o altres exemples que ens puguin obrir espais de reflexió i de proposta també respecte de com gestionem i com actuem davant d'això. També fins i tot a nivell de resistències, no? A nivell social també, els qui esteu més en l'àmbit de la mobilització i de la reflexió també de mobilització, quin tipus de respostes socials s'han donat i de quina manera han entrat també en interlocució, en diàleg amb determinats espais més de decisió. Aquest tipus de qüestions, per tant, què, com, a partir d'ara, com ens imaginem
com abordem la realitat que tenim. Poden ser qüestions molt específiques, no? Eines molt concretes com les qüestions de fiscalitat o la construcció d'un model més ideal, si el tenim al cap, com el podem descriure. D'acord? Jo crec que la Gala n'ha parlat, si tu, si vols, jo diria, començarem ara per tu, si vols afegir alguna cosa més respecte de les qüestions que has plantejat, que ja estaven apuntant en aquesta línia, si et sembla, Gala, i després, després passem l'Ivan, per exemple, si us sembla bé. Vale, començo amb una cosa com més global que crec que abans també s'ha apuntat, que és justament aquesta idea de que el turisme no és el 14-15% del PIB de la ciutat de Barcelona. Crec que quan parlem de turisme tota l'estona hem de poder focalitzar en quins altres sectors de l'economia s'han de poder també incentivar i promocionar, no? Des de l'economia social i cooperativa hi ha una altra realitat de la que podríem parlar molt, però Barcelona s'està convertint en un hub tecnològic, de quina manera volem incidir en aquí, justament també perquè si volem governar i regular el turisme, i segurament jo crec que hem de caminar també cap a un decreixement, hem de fer-ho també assegurant, no?, una economia a la ciutat diversificada, un ecosistema econòmic diversificat. Respecte a les preguntes, entro directament amb el tema de la fiscalitat, que permite com... Bueno, té moltes aristes. Efectivament, hem de poder tenir uns majors ingressos per l'explotació que es dona de facto de la pròpia ciutat, però també hem trobat que la taxa turística, no?, a vegades ha sigut com una trampa per fer creure que a partir d'aquí ja estava tot resolt. I aquí la demanda que fan, per exemple, anfitrions, no?, Airbnb contínua, de poder regularitzar-se i pagar taxa turística, justament per mi mostra això, no?, com la taxa turística o la fiscalitat pot acabar sent una espècie de trampa també per reconèixer un tipus d'activitat que segurament no beneficia a la ciutat. Ara bé, en l'aquí i ara i en tal i com estem ara mateix, jo crec que sí que hem de parlar de fiscalitat, sobretot en allò referent a la sostenibilitat mediambiental i sobretot en els creuers, que justament és l'antítesis, no? Sí, podem discutir molt sobre models turístics que volem, però és l'antítesis d'allò que volem, que és un tipus de turisme que ve, desembarca qual plaga de langostes a la ciutat, no?, i després torna a marxar sense aportar absolutament, absolutament res. L'altra pregunta, no?, que si existeix un model de turisme sostenible. Jo ara, com que estem en precampanya, hauria d'estar fent promoció del que fem a l'Ajuntament, però en realitat dic més aviat aquí, així que és... agafo el que deia abans l'Enric, no?, del pla estratègic de turisme. Jo crec que quan parlem de turisme sostenible, i això és una de les coses que suposadament s'està treballant des de turisme, des del Consorci de Turisme de Barcelona, tot i que jo crec que hauríem de ser una miqueta més agosarats, turisme sostenible, insisteixo de nou en el tema dels drets laborals, i quan a Ciutat Vella vam obrir la primera oficina de drets laborals de la ciutat, molt enfocada a poder dirigir-nos a gent que treballa en l'àmbit de l'hostaleria, la restauració, el sector turístic i l'oci nocturn, i les condicions laborals que s'arriben a veure, evidentment, crec que impedeixen poder parlar d'un turisme sostenible, per molt que tinguem establiments que siguin, bueno, que tinguin totes el checklist del biosfer. I quines resistències s'han d'assumir? Jo crec que és evident, o sigui, la ciutat és conflicte, això ho sabem i ho sabem des de fa molt de temps. El turisme, o sigui, i a més la massificació turística en la que ens trobem, evidentment genera conflictivitat, i crec que el que hem d'aprendre és a aprofitar el millor d'aquell conflicte. I aquí poso dos exemples, no? Recordo en una acció que es va fer ara fa un parell d'estius, no recordo si era una acció contra un bus turístic o un desplegament d'una pancarta, no? El Consorci de Turisme va haver algú que va dir, no?, ens va mirar el govern i va dir: atureu això, si dieu-los que no ho facin més. Que una era una... O sigui, que per una banda això mostrava un desconeixement total de com funcionen els moviments socials, no? Que era com, bueno, pues si d'esta mesa, si los que estamos en el ayuntamiento, vosotros sois los críticos con el turismo, pues vais y les decís a los movimientos sociales que no lo hagan, que no hacen res de com funcionen els moviments socials a la ciutat, i no hacen res de per què es genera aquest conflicte i què està mostrant aquest conflicte. Llavors, hem d'assumir resistències? Sí. Les resistències de les que mai no parlem justament són les resistències del sector privat, que és el que jo crec que s'ha evidenciat molt més en els mitjans de comunicació, no? O quan es va anunciar que es feia la suspensió de llicències per fer el PEUAT.
de cop això era com que s'hi va, no sé, les siete plagues d'Egipto, s'hi va hundir la ciutat, tal, i això vol dir, o sigui, en realitat és un sector que està acostumat a fer a com vulgui, que és el que genera més resistències. I jo crec que són aquestes resistències en les que ens hem de, poder focalitzar. I quin pes hauria de tenir el turisme en l'economia? Agafant el que deia el Joan abans, jo crec que hem d'assumir en l'aquí i ara que som una ciutat turística, però justament per això el pes del turisme hauria de ser molt menor en l'economia de la ciutat del que és ara mateix i també en la configuració i en la confecció de la morfologia dels barris, tant a nivell d'habitatge com a nivell comercial i de l'ús de l'espai públic. Em sumo al que comenta la Gala. Fiscalitat, regulació pública, segurament s'hauria de revertir l'arquitectura política que ha permès aquest model. Els Jocs Olímpics del 92 van ser la palanca per la qual la ciutat es va anar a vendre al mercat global de les metròpolis postindustrials. També va ser el moment en què es va generar turisme de Barcelona, va ser el moment que es va crear el Consell Econòmic i Social de Barcelona, la concertació dels actors socials reconeguts es va privilegiar a la patronal Foment del Treball i els sindicats majoritaris en un procés que va deslegitimar totes les altres forces socials existents a la ciutat, és a dir, la desmobilització dels actors socials que podien haver impugnat aquest model turístic. D'acord? Per tant, si volem que hi hagi una regulació social de la ciutat, ha d'haver un empoderament de la ciutadania que no passi per aquesta desmobilització que va significar el model, els pactes de la Moncloa metropolitans o locals, no?, dels Jocs Olímpics. I a partir d'aquí podrem parlar de dos eixos que jo crec que són fonamentals, que és tota la qüestió del decreixement d'aquelles activitats nocives socialment que no aportin un valor a la ciutat i que simplement siguin apropiació del comú urbà, que el turisme a vegades és l'apropiació privada d'una riquesa que hem creat entre tots, per tant decreixement, i en segon lloc col·lectivització. És a dir, l'únic model de turisme sostenible que jo crec que pot ser realment sostenible és aquell que sigui governat pels treballadors del turisme i pel veïnat de la ciutat, que són els que tenen l'impacte. Si el turisme és una activitat privada que amb ànim de lucre, sempre serà depredadora dels béns comuns urbans. Llavors, fins i tot si la governessin els treballadors i els veïns, hi hauria contradiccions, perquè els treballadors potser voldrien més turisme i els veïns menys. Però dit això, doncs, els treballadors turístics han de poder participar del govern del turisme de Barcelona, no només de la plusvalo, sinó de la propietat dels mitjans de producció turístics, i els veïns i veïnes també, perquè el turisme s'apropia de forma privada d'una riquesa que hem creat entre tots, un comú urbà. Nosaltres hem de poder governar aquest comú urbà, nosaltres hem creat la ciutat també amb les nostres vides, les nostres pràctiques, per tant, hem de poder formar part d'aquesta propietat col·lectiva del turisme. No? A partir d'aquí, evidentment, si voleu entrem més tard, la concertació pública o privada, per què pública o privada? Per què el privat està més legitimat que el comú o el social per defensar els interessos d'un econòmics de la ciutat? Jo crec que això és una interiorització, un gol que aquí algú li va fotre al sector públic. Per què el públic ha d'articular-se amb el privat? Per què el públic no ha de retre comptes i concertar amb el social? No sé per què. Hi ha hagut 40 anys de concertació público-privada. Potser el que hem de posar en pràctica és la concertació público-cooperativa i comunitària, com estem defensant, on es democratitzi l'economia d'aquesta concertació i hi hagi un control popular i comunitari d'aquesta concertació. Potser entre tots, entre aquestes aliances socials, podem regular el privat d'una altra forma. No? Aleshores, jo què diria, i després entraré potser més en quina economia necessitem per poder tirar endavant aquestes mesures, ho resumiria com una regulació pública amb la fiscalitat, etc., però sobretot amb un empoderament de la ciutat, dels sectors socials i econòmics alternatius, que puguem planificar el fins on volem que arribi el turisme i sobretot en quines règim de producció es fa aquest turisme. Potser ha de ser més públic, un turisme públic, hotels públics, es podria pensar en allotjaments públics a la ciutat, hotels comunals, s'ha pensat en algun moment això? O simplement s'ha dit, no, capitalisme, apropia't privadament de la ciutat, que després amb el meu model socialdemòcrata ja redistribuirem. No s'ha pensat de fer una política realment econòmica des del sector públic en l'àmbit del turisme, no?
bueno, són els interrogants que jo plantejo, que crec que no ens ha de fer por plantejar-los. Jo crec que hem tingut por, 40 anys de por, a l'hora de plantejar aquests interrogants, i estem on estem a causa d'aquests temors. Enric, ja deia que em semblava estimulant tot això, però me n'adono que estic a una altra galàxia del que explica el company, i no em sap greu. Ja estic, i evidentment ja t'ho puc dir, no hi ha cap línia d'aquest pla estratègic pel 2020 ni el que van fer pel 15 que parli del que tu estàs dient, que defensaré a mort que ho puguis suggerir. El que passa que m'hauries d'explicar, no, ja, deixa'm-ho explicar, per tant, ho defensaré a mort. El que passa que m'hauries d'explicar, i això com es fa? Empoderament de tothom sempre, no fotem, i tant que sí, feu-ho, és a dir, no, endavant, la tierra pel que se la trabaja, això és més vell que en la peu, diguéssim, prenguem iniciatives. Ara, quan dius regulació pública, i tant, he citat el Tractat de Lisboa de la Unió Europea com el moment en què els socialdemòcrates perdem més riquesa de forma més justa i de forma més equilibrada i de forma més participada, perquè a altres llocs no ha sigut així, ni als Estats Units, és igual, als grans països, doncs, i segurament el centre i nord d'Europa, que ha sigut aquells que han avançat més, ho han fet amb models de el mercat, millor que la planificació soviètica, diguéssim, el mercat, evidentment, regulat, hi ha una cosa molt, molt, molt important que es diu contracte social. El contracte social amb la crisi, o sigui, amb Lisboa i el seu tractat, i després amb la crisi especulativa horrenda del sector immobiliari i del sector financer, ha generat un increment de les desigualtats loques. Tots hem llegit Piketty, com un tio que ho ha descrit i ho ha vist bé. Jo hi estic rotundament en contra, i a més em sembla que això sí que és reversible i hem de seguir-hi lluitant. No veig, mira, aguantem-nos tu, pues que ens follin vius econòmicament, que no sé què. Ara bé, no ho puc ni imaginar, la veritat, com avui a la ciutat de Barcelona en concret, que m'estimo i que m'he deixat la pell per ella, què es fa? Com el 36, després del cop d'estat, la incautació del Ritz, i se li diu hotel número 1, jo això no ho veig. I tu m'hauries de dir com es fa, diguéssim, a part de que sigui un somni, que ja et dic, em donaria la mà perquè ho puguis defensar. Però llavors jo defenso evidentment una altra cosa. Llavors crec en la sostenibilitat, crec en la regulació pública, crec en l'obligació del lideratge públic ferm. No és veritat. Està bé que... O sigui, tots ens devem creure les nostres parts dels nostres relats. Jo probablement també la meva, però alguns de vosaltres també la vostra. És a dir, els grans esdeveniments de la ciutat s'han fet sempre per promoure el turisme. Escolta, la del 29, que no hi érem cap de nosaltres, es va fer per promoure les indústries elèctriques, que era la punta de l'energia i del desenvolupament per les fàbriques i per això. Evidentment, les fàbriques no eren col·lectives, les fàbriques eren d'aquí, sí, per fer anar l'economia d'aquella manera de fer, diguéssim. Quan jo em van nomenar regidor de turisme a l'any 91, a l'aeroport de Barcelona aquell any, m'ho he notat perquè, esclar, ja teníem la idea que no la teníem. O sigui, el mercat resulta que és molt potent i en sap més. I per tant, sí que hem de tenir governs més forts per fer alguna cosa. Per fer què? Això és una altra qüestió, no? Però, per exemple, hi havia 4 milions de pernoctacions, o 8 milions de passatgers a l'aeroport, o 25.000 places hoteleres. Entre parèntesis, no es va regalar cap terreny públic a cap hoteler. Es va fer una concessió amb cànon, i que d'aquí, no me'n recordo, em sembla que era per 40 anys, revertirà el diner públic, i l'Ajuntament de Barcelona decidirà què en fa. A lo millor decideix que crea una empresa municipal com té Barcelona Serveis Municipals i en fa gestió. No ho sé, dependrà de la majoria, evidentment, del govern municipal. L'ideal seria la que fos la gestió més justa, més equitativa, de més qualitat. Aquest tema el tindrem a davant, això es recupera.
Bueno, de 4 milions a 20 milions de pernoctacions l'any passat. Un segon, de l'aeroport de 8 milions a 50 milions, els hotels de 25.000 a 75.000 i els habitatges d'ús turístic de zero, perquè no existia, la xifra és complexa, però 16.000 em sembla, o 24.000, 30.000, 9.000 licències. Vale, d'acord, perfecte. Llavors, jo crec que evidentment, jo abogo rotundament i m'aliaré amb qui sigui, perquè penso que no va més, hasta aquí hemos llegado, diguéssim. Preservem-ho això, preservem el destí, preservem la qualitat de vida de les persones, no creixem més. Ara, a la nostra societat, pensar que tancar coses generarà riquesa, jo en tot cas, abans heu dit quin és el model, home, m'he apuntat abans també una sèrie de coses que les vull dir, però si no perquè queden dites així, però el 22 arroba, les universitats noves a Barcelona, el Parc Biomèdic de Barcelona, és a dir, aquí hi ha una no per la terciarització de la ciutat, i a més, em podríeu explicar alguna ciutat europea que no hagi seguit clarament també aquest d'allò, aquesta dinàmica? Per tant, no és un problema de Barcelona, és un problema en tot cas, i per desgràcia ve d'abans del Tractat de Lisboa, no? És un problema de la societat global que estem construint, però no és un problema de la ciutat de Barcelona i no s'han fet, diguéssim, els Jocs Olímpics del 92, podeu explicar el que vulgueu, però no es van fer per veure si la ciutat tenia més turistes. Es van fer per equilibrar el seu territori, es va fer per obrir-la al mar, es va fer per treure trànsit privat del centre de la ciutat i es va fer per posicionar-la i obrir-la al món, perquè avui en el món o estàs en el teu raconet i no pinta res, o si no has de dialogar amb els altres, amb les avantatges i els inconvenients, això evidentment, i per tant lideratge i pols amb els que ho volen d'una altra manera. Aviam, que jo aquí volia dir bastants coses. Per descomptat, la primera pregunta, els impactes socials i ambientals del turisme i de la indústria turística actualment a la ciutat són molt excessius i estan generant condicions de vida pitjors, explotació, expulsió, etc. Per tant, calen polítiques de decreixement? Sí, calen polítiques actives de decreixement que passen en primer lloc per aturar la promoció pública del turisme a la ciutat i després, sobretot, per dues coses que acaben sent la mateixa. Que és reduir la rendibilitat de la inversió turística a la ciutat, que ara mateix és molt alta, bàsicament perquè externalitza un munt de costos, principalment a l'Ajuntament de Barcelona i a l'administració pública en general. És a dir, quan parlem de tot el sobreús de la ciutat que suposa la massificació turística de la ciutat, doncs hi ha serveis molt bàsics que totes pensem que són necessaris, com la neteja, el manteniment, la seguretat i molts altres, el transport públic, per exemple, que estan sent utilitzats per la indústria turística, incorporats al seu pack turístic i que paguem vosaltres i nosaltres, però que no paga la indústria turística i que no paguen els turistes. Per tant, aquí hi ha un desequilibri i d'alguna manera amb això i amb el patiment i l'explotació de la mà d'obra de la indústria turística estem subvencionant una indústria que jo tinc la intuïció que en si mateixa no és rendible. El que passa és que fa trampes, externalitza costos, privatitza beneficis i així ens quedem. Per tant, polítiques actives de decreixement sí, fiscalitat òbviament sí, estic d'acord també amb la reflexió de la Gala, però ara mateix cal repercutir a la indústria turística els costos que genera. I la idea, per tant, és si realment donem uns salaris o fem que la mà d'obra tingui uns salaris justos, unes condicions laborals, unes càrregues horàries justes, estarem reduint la inversió turística. I si posem fiscalitat, també. Això també resposta a la segona. Vale, què s'ha d'incentivar? S'ha d'incentivar la generació d'altres economies més justes a nivell ambiental, social, de salut, etc. I fins i tot pensar en una reconversió com a mínim d'una part del sector turístic en d'altres economies, que sóc el primer en reconèixer que no tenim clar quines han de ser, però aquí i també per diverses referències que s'han fet,
jo no crec que el fet que certes coses no s'hagin fet abans o que no tinguem referents d'altres llocs no s'hagin d'aprovar. És a dir, actualment la turistització de la ciutat està malmetent la vida quotidiana de les persones, està expulsant gent, està fent un mal també ambiental enorme, està empitjorant la salut de les persones. Aleshores, no, jo crec que no ens podem permetre el luxe de dir és que això no s'ha fet. Hosti, doncs és que ens hem de tirar a la piscina perquè si no acabarem quedant-nos sense ciutat, entenem per ciutat el que és el seu teixit residencial i veïnal. S'han disincentivat també, ja s'ha dit molt, les bones praxis laborals, un mínim, és a dir, la legislació laboral que tenim és nefasta però ni tan sols es compleix, i s'ha de desincentivar, com deia, la inversió turística, i s'ha de censurar el creixement de l'activitat turística, és a dir, és impensable que continuem creixent. Vale. I respecte a les resistències que podem assumir o no, jo és que no em fixaria tant en les resistències com en què provoca les resistències, és a dir, una resistència sorgeix com a producte d'un conflicte i d'un malestar, és a dir, haurem de pensar en assumir o no aquests malestars. En tot cas, al final la resistència és una reacció i un símptoma d'un mal que està passant a darrere i que existeix quan té bona salut aquest teixit veïnal, és a dir, quan funciona bé, reacciona, resisteix i planta cara. I l'última pregunta, aquesta que era molt interessant, de quin pes hauria de tenir el turisme en l'economia, pues això ho haurem de decidir entre totes. És a dir, aquest tipus de pregunta sembla com molt lligat a aquest concepte una mica utòpic de la capacitat de càrrega, que és com una fórmula matemàtica que fiques un munt de dades de la ciutat i et dona un número, i això en realitat és absurd o ingenu, no sé què és pitjor. És a dir, la capacitat de càrrega és un concepte subjectiu que depèn principalment de la percepció i de la vivència de les persones, i l'haurem d'acordar entre totes en una mena de pacte social d'alguna manera, i que també ha d'incloure d'alguna manera el model econòmic, és a dir, a què es destinen les forces econòmiques de la ciutat. I això és una cosa que tradicionalment no s'ha fet, és a dir, això s'ha decidit normalment entre les altres esferes público-privades i la població normalment n'ha rebut. En temps de bonança ha rebut coses positives i ara sembla que ni tan sols en temps de suposada bonança rebem coses positives, perquè cada cop la privatització dels beneficis és més gran. Sí. Joan. Emma. Ara? Sí, ara. Perdó. Doncs el repte és majúscul, tinc la impressió, perquè la primera cosa que m'havia apuntat durant les intervencions dels companys de taula era una seqüència, no? Què s'hauria de fer, què ens agradaria fer, què podem fer i quines eines tenim per fer-ho. En aquest és un escenari que convé tenir present. I el repte és majúscul perquè estem en una ciutat atractiva, en una ciutat que està molt ben posicionada en el món per lo bo i per lo dolent, en un context mundial de creixement de la mobilitat dels viatges internacionals i on l'expectativa és que seguirà venint gent. Per tant, això s'ha de gestionar d'una forma o d'una altra. Llavors, de les preguntes i ara què i com, jo crec que estic absolutament d'acord amb, jo crec que ho heu dit tots, amb la necessitat del lideratge públic d'aquesta gestió, perquè el turisme efectivament es basa en l'ús del medi, amb l'ocupació del medi que és comú, sigui natural o sigui urbà, i en el cas urbà, òbviament, quan és residencial i compacte, com és Barcelona, les interferències amb la vida quotidiana són més altes que en un altre entorn. Aquest lideratge públic es pot concretar de moltes maneres. En 5 minuts no sé com desgranar-ho, però en tot cas hi ha un parell de coses molt importants. La primera és que el públic, l'administració, ha de fer tres coses bàsiques. Una és regular, l'altra és controlar perquè es compleixi la regulació que s'ha aprovat, i la tercera és acordar amb aquells que poden molt o poden més o costa de gestionar i d'inspeccionar camins alternatius en benefici de la comunitat. Jo crec que aquest lideratge es concreta amb això.
Quin és el problema d'una ciutat? Que sovint no té les competències necessàries per fer-ho, per fer una cosa com aquesta, que sovint que les principals infraestructures d'accés a la ciutat, com són l'aeroport a Barcelona, el 80% dels turistes que arriben a Barcelona arriben amb avió, o el port, estan fora de l'abast de la gestió de la ciutat, a les dues infraestructures. Per tant, no només és un tema de regulació, control i consens, sinó que també és un tema de lluita política en el sentit institucional, és a dir, que s'han de recuperar, s'han de tenir competències, competim amb ciutats europees que tenen la capacitat de controlar el seu port, de controlar el seu aeroport i de controlar la seva fiscalitat. Vaig a la fiscalitat. Cal una nova fiscalitat sobre els negocis turístics. I la fiscalitat és una cosa, i en general la normativa, és una cosa que sempre va per darrere la realitat. Entenc, per tant, que quan la realitat supera la normativa, cal adequar la normativa a les noves situacions que tenim. La fiscalitat que tenim no ens ajuda gaire. L'impost turístic jo crec que és un fet, per sort, és l'única, la primera, ara ja n'hi ha dues, comunitats autònomes a Espanya, a Mallorca, Balears també té un impost turístic, però no n'hi ha d'altres, i Barcelona, Catalunya en aquest sentit és pioner. Però això, que per altra banda, en la meva opinió, té molt recorregut encara, perquè vas a qualsevol ciutat europea i l'import que pagues com a turista és molt superior al que es paga a Catalunya, per tant aquí hi ha un recorregut, i en altres fiscalitats que s'han d'adaptar. L'IVA, per exemple, és un IVA que repercuteix en el consum que fa qualsevol ciutadà o turista que estigui a Barcelona, però després retorna al territori en funció del número de població, no el número de la gent que ha comprat coses generant l'IVA, per exemple. O sembla que no té massa sentit que el IBI d'un allotjament residencial sigui el mateix que un IBI d'un allotjament turístic. Per tant, aquí evidentment hi ha modificacions possibles a fer, però en qualsevol cas jo entenc i conec, i jo crec que puc assegurar que el turista, la persona que visita, quan som turistes, financem, paguem, estem fiscalitzats econòmicament per la destinació a la que estem, s'entén bé, no repercuteix en l'oferta, no repercuteix en la demanda ni en la dinàmica turística, per lo bo o per lo dolent. Per tant, aquí jo crec que s'ha de millorar aquesta fiscalitat, i òbviament és per compensar aquest ús de la ciutat al que es feia referència, no només al turista, sinó també a la indústria, com és evident. La quarta cosa que se m'acudia en aquesta seqüència de què és el que toca fer, jo crec que modestament alguna cosa estem fent, però crec que cal una revisió de la governança de tot això. En primer lloc, Barcelona no és un forat negre, no és un lloc aïllat, estem al mig d'un territori del qual, per altra banda, quan se'ns mira, el territori, vull dir les comarques de Barcelona, vull dir Catalunya, Barcelona és una porta d'entrada, no és només un receptor de turistes, és una porta d'entrada per activitat. I per tant hi ha un territori al nostre voltant que ens està demanant repartir això que tenim. Que per altra banda, si tu mires des d'aquest punt de vista, és una oportunitat per la ciutat, espongem el que tenim, exportem els turistes que ens arriben, aquí hi ha un terreny a recórrer segur, la destinació Barcelona en diem. La següent cosa és aquesta governança, que estic absolutament segur, em sembla que ho he dit jo abans, que ens havíem quedat curts, que això no tenia sentit mantenir el paràmetre o el binomi públic-privat, perquè no és suficient, perquè hi ha una petita expressió polèmica, complexa i complicada que hem inaugurat fa 2 anys, que és el Consell Turisme i Ciutat. Un minut. El Consell Turisme i Ciutat, que és una petita expressió que, per cert, estava escrit en el pla estratègic del 2010 i fins al 2016 no va ser possible. Hem perdut 6 anys de recorregut aquí. Però s'han d'inventar instruments per fer possible aquest diàleg entre entorns que només es parlen a crits o a través del Twitter o a través de mitjans de comunicació. O sigui, independentment de la situació de cadascú. I per últim, s'ha d'aprofitar el turisme. O sigui, en tot cas, com que jo sóc de l'opinió que no ho aturarem, que el turisme internacional seguirà venint, que Barcelona seguirà sent una ciutat atractiva per fer-ho, cal gestionar aquesta interface que suposa, que és entre la ciutat i la demanda, entre l'oferta i la demanda, i aquesta interface és el que jo en dic promoció, que pot ser promoció perquè vingui més, o promoció per gestionar qui ve, com ve i de quina manera la distribuïm. Moltes gràcies. Si sembla, fem com abans, Joan, segueixes tu, en realitat també perquè, com li ha passat a la gala, al ser l'últim i havent ja sortit molts temes, en part has entrat en el tercer bloc, que és el de la governança, no? És el qui, el tema de l'escala, també han aparegut diferents àmbits d'escala, el tema metropolità que comentava l'Enric, no? La seva primera intervenció, però també la qüestió barri, no? la dimensió de l'escala també i de les formes de governança, els actors, no?
com ho pensem? En aquest cas, evidentment, el consorci és un element central. Si cal repensar el consorci, en el teu cas potser seria una pregunta molt adreçada també, no només a tu, però evidentment també a tu, i per tant ja obriríem el tercer bloc, si et sembla, Joan, amb aquesta idea, no? Governança, els subjectes de tot això, no? I les escales. Si ja que m'ho has posat bé, començo per allò del consorci. La veritat és que la mirada des de la responsabilitat que, com he dit, tinc des de fa 6 mesos, ni més ni menys, estic absolutament convençut, afirmo que cal repensar, perquè cal repensar contínuament les eines que tenim per fer les coses, i un consorci creat fa 25 anys és necessari repensar-lo. És necessari repensar-lo perquè va ser creat en un context, ja s'ha dit, en el qual turísticament Barcelona era un desert, i precisament va ser creat perquè deixés de ser-ho, no? I durant molts anys, a l'entorn de 15, el consorci va ser l'única expressió de política pública, per molt pública o privada que fos, l'única expressió de política pública en turisme a la ciutat. El 2016, aproximadament, aquest èxit continuat de la promoció que es va fer des del Consorci, però no només, és a dir, del conjunt de la capacitat d'atracció de la ciutat, va posar de manifest ja de forma recurrent la problemàtica de les externalitats del turisme. I per això es va fer el que l'Enric va liderar com a director del Pla Estratègic, el Pla Estratègic 2010-2015, el vam fer durant 2 anys amb una reflexió aprofundida, i allà ja s'apuntava i s'escrivia, i està escrit en el paper que porta l'Enric avui, que calia repensar el Consorci Turisme de Barcelona, perquè es va generar un conjunt d'instruments de governança que hi són des de llavors, i que la governança del turisme a la ciutat té aquests elements ja incorporats. No és un ecosistema en el que només hi hagi un consorci. El consorci està supeditat a uns òrgans de gestió de la ciutat, a uns òrgans de participació que s'han creat posteriorment, tot i que el 2010 ja ho dèiem, a uns òrgans de coordinació territorial amb el voltant de la ciutat de Barcelona, i amb uns òrgans també de coordinació territorial interna a la ciutat. Durant aquest període que s'acaba, aquest mandat que s'acaba aquest mes de maig, s'ha treballat intensament amb els 10 districtes de Barcelona amb el que n'hem dit el pla de gestió turística de territorial de la ciutat, per tractar de veure amb la sensibilitat de cada un dels districtes de Barcelona de quina manera es podia concretar i aprofitar millor l'activitat turística per accés o per defecte en cada un dels territoris. Per tant, per mi la governança és una qüestió clau en el que no pot ser, el lideratge ha de ser clarament públic, perquè és l'única manera de garantir el lideratge democràtic d'això, i ho ha de ser perquè el turisme no és una cosa aliena a la ciutat i no pot estar com si fos una capa externa. El turisme és un atribut de la ciutat, i per tant, com que la ciutat necessita ser governada de forma democràtica i de forma des del sector públic, evidentment amb negociació amb tots els entorns i amb tots els sectors i amb tots els actors, el turisme també forma part d'això. Crec que hi ha condicions per generar entorns de debat i diàleg més enllà del que hem sigut capaços fins ara, i crec que no només hi ha condicions, sinó que és absolutament essencial fer-ho, perquè el debat públic-privat, és veritat que de vegades tots hem sigut testimonis que aquest públic-privat ha pogut voler dir posar a favor del privat recursos públics, però això no és el paradigma habitual ni el paradigma constant. En tot cas, aquí ja m'enrotllo massa, però en qualsevol cas crec que aquest és un escenari de governança en el qual hi ha molt camí per recórrer encara, des de lo macro, des del canvi que efectivament necessites majories grans a l'Ajuntament per canviar, fins a lo més micro, que és facilitar el debat entre entorns que requereixen conèixer-se mútuament i millorar el seu diàleg. La primera reflexió respecte al rol de l'administració pública en el passat, des del nostre punt de vista, l'administració pública, una mica com explicava l'Ivan, el que ha fet ha estat governar una mica el servei d'un sector privat turístic creixent. Al llarg de la història ha estat així, i seria molt positiu que això canviés com més aviat millor. El paper de l'administració, el que hauria de ser, és el de controlar, fiscalitzar i, quan pertoqui, contenir el sector turístic a la ciutat, perquè és un sector, diguem, expansiu fins on el coneixem,
i més a més molt nociu i poc redistributiu, molt poc redistributiu. Respecte al rol de Turisme de Barcelona, nosaltres tenim bastant clar quin és el diguem, la funció que ha de tenir Turisme de Barcelona és desaparèixer. Com s'ha dit també aquí, creiem que aquest model no hagués hagut d'existir i que s'hauria de desmantellar Turisme de Barcelona i generar al seu lloc una agència pública sobre turisme, estrictament pública, que es dediqués a fiscalitzar, controlar i contenir l'activitat turística. Si de cas, i com que també estic d'acord en que s'ha d'escoltar a tots els actors, es podria generar potser un consell d'indústria turística, per dir-ho així, on se'ls escoltés. Perquè recordo que ara mateix, i nosaltres ho vivim com un pas positiu, el Consell de Turisme i Ciutat que s'ha creat no té cap capacitat executiva, és l'únic espai on les organitzacions socials tenim algun tipus de representació en relació al turisme i per tant escoltar-los molt d'acord, però treure'ls de la part executiva de polítiques públiques sobre turisme. El paper del veïnat de Barcelona fins ara amb tot això era bàsicament com a molt el de mà d'obra i si no pues, senzillament figurant, no?, de la pel·lícula turística que té lloc als nostres barris cada dia. Després hi ha una pregunta que m'ha cridat molt l'atenció, que és aquesta de quines resistències i quins conflictes són políticament assumibles si es volgués transformar realment el model de desenvolupament turístic o econòmic basat en el turisme. Que entenc que no és tant una pregunta per a nosaltres com per a les representants de les institucions que tenim aquí, perquè nosaltres com a moviment no ens fem preguntes en termes de costos polítics des de la institució. I sobre un parell de coses que s'han comentat prèviament, Gala, a mi m'agrada molt que a tu t'agradi el decreixement turístic, però saps que fas part d'un govern que no el defensa, que com a molt l'ha posat allà com a menció en un pla, com a menció puntual i sense transcendència, i en aquest sentit es fa una mica difícil en certs moments encaixar el teu discurs amb el del govern municipal. I per altra banda, el que es deia fa un moment, el que deia el Joan, El pla d'estratègia de màrqueting turístic de la ciutat, si no m'equivoco, es diu, aquesta idea de la demarcació Barcelona, destinació Barcelona ampliada més enllà de la ciutat, sincerament és un error, però per mi palès. És a dir, quan van començar a haver-hi protestes, queixes, mobilitzacions, etc., al voltant del turisme, algú va tenir la genial idea de dir desconcentrem. Aleshores, la cosa se'n va anar als barris, el problema s'ha estès arreu i com que ara ja també allà hi ha mobilitzacions, hi ha problemes, diem no, més enllà. O sigui, és a dir, fins a on estem disposades a arribar a estendre el problema suposadament per resoldre. I això és una qüestió que crec que no s'està tenint en compte i el mateix desestacionalització i desconcentració són creixement i són eufemismes per continuar creixent com més millor. Entre altres coses, desestacionalització per pagar les nòmines que són 14 vegades a l'any. I quan vaig agafar Turisme de Barcelona, perquè encara no estava creat, quan em van nomenar regidor l'any 91, doncs per Nadal es tancava, per Cap d'Any es tancava, el mes d'agost estava tancat, Setmana Santa estava tancat, i els caps de setmana no venia ningú, perquè érem un zero a l'esquerra, perquè no pintàvem res i per tant hi havia molt més llocs de treball i tal. Hi ha una cosa que sí que comparteixo amb tots vosaltres i diguem-se-la, més enllà de que vulguem col·lectivitzar el que sigui, drets laborals tots, val? O sigui, i els que hi hagin, diguéssim, si hem de fer un debat sobre quins han de ser, també el podem fer, però ja no és la taula, però tots els drets laborals. I evidentment ens sembla que hi ha sectors en el turisme de Barcelona i de Benidorm i de Madrid explotats, amb contractes curtíssims. Ja ho sabem, ho hem llegit, i ja ho dèiem en el del 10 i ho hem tornat a dir en aquest moment.
pues haurem de lluitar. Haurem de lluitar-ho. No es pot permetre en una societat que hi hagi algú que, com heu dit aquí, pues, que s'ofereixin el d'allò. No, no, esclar que no. Hosti, però si això, la vaga de 8 hores fa un segle, diguéssim, en aquesta ciutat. Hem anat enrere? Pues ja estic totalment en contra. O sigui, tenim alguns punts en comú, i aquest n'és un. Llavors, jo crec en un organisme d'aquest estil, i ho tornaré a dir, és a dir, ja he escoltat, de dir, home, si totes les empreses fossin col·lectives, i, bé, avui, l'any 19, les empreses són d'unes persones, d'unes societats que arrisquen els seus diners, que vull pensar que han de complir tots els drets laborals, indubtablement, ja ho hem dit, que han de complir, evidentment, el pagament dels seus impostos de societats, de l'IVA, de l'IBI, que han de complir els contractes com Déu mana, i per tant han de pagar la seguretat així, evidentment, que per fer anar aquell hotel, per fer anar aquell restaurant, hi ha uns costos col·lectius que s'han de fer i que per tant s'han d'assumir i ho hem d'exigir. Tenim un problema aquí, en aquest cas a Espanya, si puc dir aquesta paraula, que és tenim molt mal control de la fiscalitat de les persones, de les empreses i dels rics. Evidentment, hi ha frau fiscal importantíssim i per tant vull pensar que també estaríem d'acord amb que si avui tenim una sèrie d'impostos i una sèrie de regulacions fiscals, les hem de fer complir. Tercera qüestió, doncs jo crec en Turisme de Barcelona, però a més ho he escrit, forma part dels documents del Turisme 2020, repensat, refundat, tal com és avui, la realitat del turisme de la ciutat. No he dit abans, amb el tema de la fiscalitat, per fer funcionar tot això, que crec amb una taxa, aquí algú l'ha menystinguda, d'acord, però jo penso que avui és el que hi ha, doncs jo estic demanant que la taxa turística s'apliqui a tots els establiments i que la ciutat recapti el 100% per poder retornar i sobretot avui en dia treballar per les externalitats negatives que genera aquesta realitat. Això és un tema clar. I segon, tot allò, com fan els hotels i fan els restaurants, tot allò que generi un negoci, per exemple, un pis d'Airbnb, doncs també hauria de pagar un altre tipus d'IBI, això també ho proposo. Amb aquests diners, evidentment, segurament seria. I les més coses que ha dit en Joan sobre l'IVA. Vam parlar del Consell. No sé en una societat democràtica quins altres espais poden haver-hi. El primer centre de cogestió d'un centre cívic de Barcelona el vaig promoure jo com a regidor d'aquest districte amb les cotxeres de Sants, amb el secretariat d'entitats de Sant Just de França i la Bordeta. Busquem aquestes fórmules, busquem, però l'interlocutor també hi ha de jugar-hi, diguéssim, busquem les noves fórmules. Estic parlant d'abans dels jocs, diguéssim, de fa uns dies. Per tant, busquem aquestes fórmules, com suposo que hi ha darrere de la gestió de Can Batlló. Busquem fórmules per prestar serveis a les quals doncs, hi hagi una iniciativa social, una iniciativa comunitària, creant cooperatives o creant el que sigui, endavant, i tant això enfortiria. Jo crec que el sector públic és que hauríem de parlar-nos amb molta estona. O sigui, deixar anar que el sector públic només ha governat per facilitar els negocis del sector privat, això és un tòpic. Potser no n'hem sabut més, potser se'ns ha escapat de les mans, però aquesta no està l'idea. I quan hi ha hagut un poder municipal potent i fort, amb un lideratge com el del Pasqual Maragall i de tot un equip i un govern de 22 regidors, això no era així, això no era així. I a més, i tant que estic disposat a conversar-ho i enriquir-me de les diverses aportacions i a trobar, i a potser també de baixar del meu meravellós somni olímpic, diguéssim, que m'he posat en qüestió mil vegades, perquè aquesta conversa no és la primera que tinc, ja les teníem a llavors. Per tant, trobem aquestes fórmules de participació a través del Consell. No us autoexcluïu més d'una vegada del diàleg, i siguem persistents, perquè hem de poder tirar endavant un sector que no decreixerà,
perquè no depèn de nosaltres, no som nosaltres que els anem a buscar. Mai hem anat a buscar des d'aquesta ciutat despedides de solters ni coses d'aquest estil. Això és una realitat. A part de que el turisme, a sobre, és un dret de la ciutadania. A Europa, tres quartes parts, potser només dues terceres parts, perquè hi ha moltes desigualtats socials, però dues terceres parts dels seus ciutadans són capaços i tenen una realitat per desitjar enriquir-se fent turisme a una altra ciutat. El low cost que no ens hem inventat nosaltres que existeix és d'anada i tornada. És a dir, també surt ple dels nostres veïns i veïnes que volen anar a veure, jo què sé, és igual, Mèrida o fotre's una mariscada a Santiago de Compostela i de passada veure, o al revés, veure la catedral. Per tant, hauríem de ser conscients d'això. No sé, per exemple, jo estic en contra, ja ho dic, ja ho avanço, perquè quedi clar quan dic sostenible, però no dic creixement. Estic en contra d'una tercera pista de l'aeroport de Barcelona, que alguns sectors tornen a començar a posar sobre la taula, i estic en contra, no vull aquest creixement, però jo crec que no hi ha ciutat capaç, background, diguéssim, capaç d'entomar tot això. I per tant, doncs, preservaria el destí, evidentment preservaria la qualitat de vida de les persones i mantindria allò. Rebaixar amb sectors econòmics les pretensions se t'escapa de les mans, i després ja, doncs, és igual, encara que algú li sembli que això és una coartada, doncs jo crec que no. Hi ha llocs de treball, hi ha impostos a cobrar perquè un sector social funcioni bé. Disculpa. Ivan, i després el Grada. Bé, el tercer bloc, no? Bueno, bàsicament la idea que a mi m'agradaria compartir és que en tot cas l'economia, el model econòmic de la ciutat s'ha de decidir entre tots i totes. Això seria la reflexió genèrica que hauríem de fer. Si el moviment que està treballant per minimitzar i revertir les conseqüències del turisme, com en Dani, diu que s'ha de transformar, abolir el turisme a Barcelona, doncs jo li faré cas. També m'agrada la visió, però, de transformar turisme de Barcelona. M'agrada la música que em sona per l'esquerra, l'esquerra física, perquè durant 40 anys no ha sigut aquesta música. Hi ha hagut, no sé, Joan Gaspart, no? Que va dir la famosa frase de "hem aconseguit vendre la ciutat en la seva totalitat", frase textual de Joan Gaspart. Vull dir, jo crec que si ells ho van aconseguir vendre, doncs no sé, algú va comandar aquesta política turística i no era aquest discurs. El turisme són molts elements en joc, també és el patrimoni. Què passa amb el patrimoni de la ciutat? Ara hi ha hagut, fa poc, doncs s'ha aconseguit que la Sagrada Família pagués impostos, després de 40 anys en què el lucre eclesiàstic i l'acumulació privada de capital eclesiàstic ha gaudit de tota la impunitat. Ja crec que hi ha mesures que són interessants. M'agradaria també pensar mesures més experimentals, com que el patrimoni de la ciutat que l'hem forjat entre generacions i generacions de gent, de ciutadans, pugui ser també governat pels ciutadans. A Roma hi ha experiències de cooperativisme turístic, i si vas al Coliseum a comprar les entrades te les ven una cooperativa. Hi ha hotels o a Roma, a Milà, que per exemple també hi ha habitacions reservades per fer polítiques socials i conviu el visitant i gent que ha estat desnonada o dones que han tingut violència de gènere, guies, cooperatives de guies turístics. És a dir, es pot experimentar. Es pot experimentar transformant turisme de Barcelona. Les Kellys, per què no estan a Turisme de Barcelona? Per què no estan els manters? Per què no estan els cambrers i les cambreres que netegen els plats, que hem netejat els plats? Els cambrers que hem servit les copes dels festivals, no ho hem llegit, hem treballat allà. I sobretot, com entre tots fomentem un debat per fomentar la transició econòmica, ambiental i democràtica de l'economia de la ciutat en tots els sectors de l'economia, no només el turístic, l'alimentació, la biorehabilitació, les energies renovables, l'economia circular, la cultura, Primavera Sound, Sonar, és la cultura de Barcelona, és la cultura feta pels ciutadans de Barcelona. A què serveix aquest model cultural? Hi ha una cultura comunitària també a la ciutat, no? Per què no es potencia més aquesta cultura? Jo he treballat al Sonar, he vist amb els bitllets de 100 que venen tots els turistes a comprar la seva experiència. Vull dir, cap a on està destinada la cultura de la ciutat, no?
Aleshores, segurament hi ha gent que està parlant del New Green Deal, és a dir, s'ha de pensar en una economia urbana, metropolitana segurament, perquè a la metròpolis és on viuen tots els desnonats que el model turístic immobiliari de la ciutat ha expulsat en els últims 10 anys o 15. Per tant, una salutació a tots ells i elles, perquè són ex-ciutadans barcelonins que viuen a la metròpolis i efectivament també han de poder gaudir d'aquestes rendes generades pels acomiadats de la ciutat empresa, que també ens agrada dir a vegades, no? Els desnonats són els acomiadats de la ciutat capitalista i en tot cas s'ha de pensar la ciutat econòmicament en la seva globalitat. No val pensar-la per sectors i en aquest sentit l'agenda econòmica ha d'estar present. L'agenda econòmica no pot ser que estigui exterioritzada o estigui només governada als consorcis, sigui els de la zona franca, sigui els de turisme, sigui els encorbatats que han governat els consorcis, sinó que els treballadors i els veïns hem de poder decidir quina economia volem per quina ciutat. I en aquest sentit, experimentar amb formes de col·lectivització, jo defenso la col·lectivització, la municipalització de l'aigua és una col·lectivització municipal, és una col·lectivització, i la defenso, m'entens? I la cooperativització també és una col·lectivització, i la comunalització és una col·lectivització, Can Batlló és una col·lectivització comunal de l'espai, és una gestió comunal dels béns comuns urbans. No estem al 36, estem al 2019. No és un model de cogestió de centres cívics, és autogestió popular dels béns comuns urbans. En aquest sentit, s'està avançant en la col·lectivització. Aleshores, segurament caldria tot un debat i un pla estratègic global de quina economia democràtica volem per la ciutat. Relocalitzar l'economia, democratitzar l'economia, això és el nostre horitzó. Si el turisme s'emmarca en aquesta estratègia, segurament tindrà unes conseqüències molt més controlades socialment. Gràcies. Lala, pot aplaudir? No, vale. Jo intento no passar-me del temps, tot i que vull dir 9 coses diferents. La primera, en relació també, o sigui, perquè diré en el aquí i ara com tal, però sí que crec que l'obligació que tenim, i això també t'ho dic a tu, Enric, la gent que treballem a l'administració pública, és mai no renunciar a tenir la imaginació i la creativitat, perquè l'administració, al final, la institució és una trituradora d'imaginació i de creativitat. Llavors, mai no hem de renunciar a pensar més enllà del que ens permet ara mateix els límits institucionals i a generar nous horitzons que ara mateix poden semblar complicats. Doncs responc al Dani amb el tema del decreixement, que tens raó, però de fet a mi mateix a vegades també em fa por, em dona por com parlar de decreixement, perquè justament no tenim les eines per poder promoure aquest decreixement. Llavors, no, aquest equilibri entre dir-ho per enviar un missatge cap enfora, però alhora tampoc no genera una expectativa d'allò que saps que no està sota el teu control, i aquí sobretot és el control de les grans infraestructures, jo crec que port i aeroport són dos qüestions claus. La tercera, que és quan diem com repensem el Consorci de Turisme de Barcelona i demés, és que jo crec que hem dit molt poc, es pot defensar la col·laboració público-privada, jo em faria crítica, però hem dit molt poc que el president del Consorci de Turisme de Barcelona està, té una querella per haver defraudat a la Seguretat Social, que és la forma de redistribuir justament aquests beneficis del turisme. És que això no ha generat un escàndol a nivell de ciutat, no sabem bé per què. Llavors, jo no crec que puguem renunciar a tenir un Consorci de Turisme de Barcelona. Ara, que hi ha alguna cosa que ha fallat en un model públic o privat, on el president del major consorci públic-privat o que ha determinat la ciutat està defraudant a la Seguretat Social i ningú no es posa les mans en la cabeza i ningú li ha demanat que marxi, a mi em sembla que, que com a mínim això hauria de sacsejar el sector privat i dir, ei, tio, estàs donant una imatge del nostre sector que és dolentíssima, com a mínim, perquè si no l'altre que et fa pensar és que és, bueno, a veure com se l'ha muntat, a veure si ho podem fer igual, perquè si no és com és que ningú del sector privat li ha demanat al Joan Gaspar que dimiteixi després d'aquesta notícia, i això jo crec que també ens està dient això com a administracions que estem en aquesta col·laboració público-privada, que hi ha alguna cosa que està molt malament feta en aquesta col·laboració público-privada. I amb això vaig a la quarta part, que crec que té a veure també amb com dibuixem el futur, que és, me'n vaig un moment, semblarà que me'n vagi però no, que és el Thomas Kuhn, en el llibre aquest de l'estructura de les revolucions científiques, que intenta explicar per què triomfa un paradigma científic per sobre d'un altre, intenta explicar que els paradigmes científics nous no necessàriament triomfen perquè siguin científicament supercorrectes, sinó que també depèn de quina comunitat sustenta el paradigma. No? I diu, hi ha paradigmes científics vells que no es renuncia a ells fins que aquella comunitat de científics que estava
que ha treballat tota la seva vida amb aquest paradigma, no fa un pas enrere. I jo crec que a l'hora de pensar noves formes de governança, això també ha de succeir, d'alguna manera. Hem de poder tenir altres nous interlocutors i els que estan, evidentment, actualment, evidentment se'ls ha de tenir presents, però han d'aparèixer nous interlocutors i hem de ser tots una mica generosos a l'hora de deixar nous espais. Llavors, això ho lligo amb el fet de hem de repensar el Consorci de Turisme de Barcelona. Per què crec que no ha de desaparèixer en l'aquí i ara? Perquè crec que el sector privat s'organitzarà igualment per fer la promoció de la ciutat i que d'alguna manera ara mateix és una de les poques eines que hem de repensar, jo diria que reestructurar, i crec que no hem fet prou en aquest mandat que tenim per poder treballar-ho conjuntament amb el sector privat. Tot i que crec que justament el màrqueting de la ciutat l'hauria de fer exclusivament l'administració pública, però com que aquí i ara això no es dona, sí que es repensem el Consorci de Turisme de Barcelona ja. Només per acabar, què és el... No? Ara, com hem de governar el turisme? Jo crec que, evidentment, ha d'haver una governança pública d'abast metropolità, això ho tinc també molt clar, i això vol dir que hem de pensar també en l'àrea metropolitana i el seu govern, perquè ara mateix jo estic en el plenari o en el Consell de l'àrea metropolitana, que és una cosa que nadie sabe que existe i que nadie sabe què passa ahí dentro. Llavors, hem d'incorporar aquesta escala sí o sí metropolitana on això... Parlar tant de la fiscalitat com aquesta governança pública i ens ha de permetre, sobretot, el poder tenir tant el control de les plusvàlues com el control dels ports logístics, de l'aeroport i del port per allò que afecta directament a la ciutat. Evidentment no hem de controlar el port per el tràfic de containers, però per allò que té a veure amb la ciutat turística, per mi, i tant que sí. I això requereix un canvi de legislació, sí, però vamos, les lleis, no, això no és Antígona, no és les lleis divines, però si s'ha de promoure un canvi de legislació, intentem-ho. I només per acabar, perquè això, Enric, tu també ho has comentat, que és la gent té dret al turisme, i ara ho diré de manera provocadora, però jo discrepo, ho sento molt. O sigui, hi ha un dret que està per sobre, que és el dret a la ciutat i que és el dret a l'habitatge. Llavors, que hem de poder viatjar? I tant que sí. Que si no anem en compte, per una qüestió de classe, hi ha gent que viatja i hi ha gent que no. Efectivament. Ara, que el dret a viatjar, que el dret al turisme estigui al mateix nivell que el dret a la ciutat, que el dret a l'habitatge i que determinats drets fonamentals sobre els quals es sustenta la vida, jo discrepo profundament, ho sento moltíssim. I aquí hem de tenir molta cura també, perquè a més, això també acaba generant en la nostra ciutat circuits tancats de luxe on acabem sent expulsats per de la ciutadania. I crec que els hotels són un exemple d'això. O sigui, l'hotel Verón seria un, però molt... No, recordo fa 2 anys la Patricia Castán que feia un article dient «Las terrazas de los hoteles son abiertas a los ciudadanos de Barcelona». Y dice, bueno, sí. Bueno, chica, no sé, discutámoslo un poco. ¿Qué quiere decir? ¿Que tiene acceso público? ¿Que no hay inseguridad que te prohíbe la entrada? Muy bien, quite el acceso. Però bueno, m'estic anant... això, sí, com s'ha de governar el turisme? Lideratge públic, hem de repensar això. Hem de poder tenir altres actors i repensar també en la línia, no només amb el sector privat, sinó no, una governança público-comunitària també amb el sector privat. Però bueno, això, crec que aquí ens queda camí per recórrer i, aunque el Marco m'està dient que corte, l'última cosa sí que és... I aquesta governança ha d'estar basada en una definició de l'interès general que no la pot fer no només la pot fer el plenari de l'Ajuntament de Barcelona, que evidentment calen grans majories, sinó que hem de trobar la forma d'assolir grans consensos per definir quin és l'interès general, que és el que ha de marcar la política turística de la ciutat. Fem una cosa, si hi ha algú de vosaltres que vol dir alguna cosa, però molt puntual, molt puntual, si no, sí que us demanaria de deixar l'espai al públic, d'acord? Però molt puntual, sisplau. Merci. Molt puntual, sí? Ara? No? Està dalt. Ara. Jo crec que, molt puntual, hauríem de resituar què vol dir o què és Turisme de Barcelona. O sigui, Turisme de Barcelona és un consorci, per cert, presidit per l'alcaldessa de Barcelona. És un consorci que està en un sistema que abans he dit molt ràpidament en el que hi ha altres instruments de governança, per exemple un Consell de Turisme i Ciutat
presidit per l'alcaldessa de Barcelona. Una direcció de turisme, de gestió de turisme a la ciutat, que és forma part d'un ajuntament que està presidit per l'alcaldessa de Barcelona. Per tant, tenim, i tot això forma un mosaic en el qual el turisme de Barcelona té un paper concret i no un altre, que és el de fer en aquest moment, per encàrrec de les administracions que el governen, una estratègia de màrqueting turístic. Quan vaig arribar la primera setmana de ser director general del Consorci, al que m'acabo de referir, vaig parlar amb diferents stakeholders, que és modern dir-ho així, per invitar-los a participar a l'estratègia de màrqueting turístic de la destinació Barcelona. I un d'aquests stakeholders va ser l'Associació de Barris per un Turisme Sostenible. Em vaig adreçar a aquesta associació perquè penso que és una bona oportunitat de debat fer-ho. Per la raó que sigui, la BTS va decidir no participar en el debat de l'estratègia. No us hi hem vist. No. Ho dic perquè si tu vols fer desaparèixer el turisme de Barcelona, una possibilitat és que tinguis una vareta màgica, però una altra és que no hi ha altra manera de fer les coses que parlant, i com estem fent avui, però en els escenaris en els quals es poden produir situacions de canvi. L'estratègia de màrqueting turístic a la qual m'he referit serà el full de ruta dels propers anys per la gestió d'aquest màrqueting, d'aquesta presència de Barcelona a la ciutat. Hi ha participat moltíssimes persones i organitzacions. Bueno, ho dic perquè està bé això, i llavors també, perquè veníem per la dreta física, per cert, l'opinió de que per què no hi són els manters o no hi són les Kellys a Turisme de Barcelona, perquè no hi pinten res, perquè en tot cas han d'estar en aquest sistema de governança, però no Turisme de Barcelona, que és una agència tècnica per fer promoció turística amb la direcció que l'estratègia de màrqueting defineixi, però en tot cas el que sí que és evident és que han de tenir una veu en aquest sistema de governança col·lectiu, però no Turisme de Barcelona, probablement com a eina, com a espai tècnic. Bueno, és la meva opinió, però... Joan Gaspar, tècnic. El Joan Gaspar és el president del comitè executiu, l'alcaldessa tampoc és tècnica i és la presidenta del Consell. Jo sí que sóc un tècnic, m'hi contracten per fer funcionar una organització. Però no em contracten, sóc funcionari de l'Ajuntament de Barcelona. Per al·lusiones que es diu, però molt breu i obrim, sisplau. Però sí, molt ràpid. No, responent al Joan, a qui ja vam respondre en el seu moment, amb el qual si coneixes els motius, és a dir, el pla tenia unes temàtiques acotades molt clares que sobrepassaven per moltíssim i es basaven en això que ja he criticat àmpliament, d'ampliar encara més la destinació de Barcelona, i aquí no teníem gaire a dir. Senzillament hi havia unes línies marcades i per honestedat, més aviat que anar a rebentar una cosa, que potser no hagués sigut mala idea, van preferir declinar. Jo estic amb la Gala, el dret al turisme no existeix. Existeix el dret a la lliure circulació, i m'agradaria saber en aquest sentit en quin moment, o sigui, en quin equilibri el suposat dret al turisme s'imposa o deixa d'imposar-se al dret senzillament a la subsistència del planeta, que s'estan en orris i que cada cop més la part derivada de vols i etcètera és més gran i té una petjada de carbó monumental. Per tant, a mi em sembla una mica, i no ho dic per tu, sinó per altres coses que he sentit altres cops, frívol parlar del dret a... Ja estic. Ja no era resposta, això. Has aprofitat. Bueno, moltíssimes gràcies, crec que ha estat ric, intens i amb moltes idees sobre la taula. Però tenim aquí un grup de persones que han estat aquí escoltant i que segur que tenen qüestions a portar, preguntes, objeccions, propostes. Estaria molt bé que us animéssiu. A ver. Tengo muy poca voz, así que lo siento, intentaré hacer lo mejor que pueda. Término de sostenibilidad y crecimiento, no de crecimiento. Yo pienso en el sentido que experimento cada día que la situación en la que estamos no es sostenible por los ciudadanos y las ciudadanas. Es decir, estamos en una condición de precariedad de vida que nos está matando. Y el decrecimiento no es una hipótesis, es una necesidad urgente. Lo digo en serio, porque no tenemos posibilidad. Fuera que consideramos que esa va a ser una ciudad sin la gente que vive, sobre todo, me refiero a todo lo que vivimos alquiler y con una precariedad laboral que es estructural. Y ahí voy al segundo punto. No podemos paragonar, aunque es un fenómeno global, es cierto, y es un fenómeno global que no está enseñando su peor cara.
O sea, no es que lo global está enseñando un aspecto positivo, sino una negatividad extensa. Pero aún así, no podemos paragonar una ciudad con un parque de habitaje público, de vivienda pública, perdón, como Barcelona, a ciudades que tienen 20, 30 veces más de lo que tenemos nosotros. Es decir, esos elementos no son paragonables. No podemos pensar que estamos creando un fenómeno que está creando un tsunami a nivel social y que si no creamos política o si no existe política, que no es un tema de varita mágica, porque yo prefiero pensar que se está haciendo una política urbana y una política social sobre las prioridades. ¿Cuáles son las prioridades? Asegurar que las personas vivan en esta ciudad antes que lleguen los visitadores. Y aquí voy a una ¿puedo? ¿Un poco más? Sí. Un poco más, sí. Tema de capacidad de cargas. Tú decías, es un tema subjetivo. Yo no creo que es un tema subjetivo, porque exactamente los valores que tenemos de vivienda social, los porcentajes, el tema de contaminación y tal y cual, ya definen elementos que son objetivos, frente a los cuales tenemos que decir que un organismo que no puede asumir más está intoxicado, tiene que expulsar lo que, que sobra. Es decir, yo creo que tenemos elementos para repensar. Y estoy totalmente de acuerdo que el derecho a la ciudad, y a la vivienda es el elemento que tiene que ordenar la vida de una ciudad. Y que repensar un recorrido cooperativo es importante y necesario. Y el hecho que no se ha dicho nunca, porque tampoco el partenariado público-privado ha surgido de la nada, ha surgido de una elección. Ahora hace falta otra elección para dar respuesta a las necesidades. Y acabo con otro punto. Airbnb. No es compatible derecho a la ciudad con Airbnb. Es incompatible. Y la primera cosa para garantizar el decrecimiento turístico, además, yo soy arquitecta, Airbnb es una planificación urbanística, un PGM, no sirve. Es decir, lo que es actualmente en un PGM vivienda es hotel, porque se ha utilizado la vivienda. Es decir, hemos creado una herramienta de regulación que sirve para regular una ciudad que es para tirarla, porque estamos permitiendo a un elemento como Airbnb de invalidar una distribución funcional. Así que para mí es una tarea urgente y además uno de los elementos que ya permitirían crear un decrecimiento, porque no habría donde alojar. Gracias. Tancaríem amb les respostes o els comentaris que vulgueu fer a les intervencions que s'han donat, donat que ens passem ja alguns minuts de l'hora prevista, si us sembla. Lliurement, qui tingui ganes d'intervenir, de respondre. Sí. Escolta, la companya que està darrere la columna, al final de tot, jo crec que tu poses sobre la taula situacions que són com tu les expliques, que són reals, que són inaguantables, que són una injustícia, i evidentment sota cap concepte defenso que una persona hagi de cobrar un euro per hora treballada al lloc del món, diguéssim, per llit, és igual. És a dir, i a més amb els contractes temporals i contractes a una subcontratista que d'allò... És horrendo, és a dir, estem anant enrere amb aquest tipus de qüestions. Això ja estava resolt fa bastants anys a la nostra societat, i aquesta maldita crisi econòmica que no vam provocar cap de nosaltres, diguéssim, ha generat aquestes desigualtats enormes i estan guanyant. I estan guanyant, i això és absolutament injust, i pues som-hi, és a dir, amb la llei. A mi la llei em va semblar interessant, evidentment. Tenim el parc de... Però aquí la cosa que hi ha... Evidentment que hi ha una interrelació amb una ciutat com Barcelona entre l'habitatge i el turisme de l'habitatge, ara, a més, des de fa 10, 12 o 15 anys. Quan jo era regidor això no existia. De veritat, doncs mira que bé, no existia aquesta, existia una situació de l'habitatge que donava de si el que donava de si, però això de que fons voltors, això de que companyies inversores de no sé de què, que gent que té 300 pisos d'Airbnb o 60, és igual, això no existia. Per tant, jo ja estic en contra, no crec en un mercat desregulat que...
que cadascú foti el que vulgui i els que queden al marge ja els donarem caritat. I estic absolutament en lluny, per tant, ho comparteixo. No m'ho pregunti, pregunta-m'ho totes les vegades que vulguis, però això hem de procurar revertir-ho. I només pot fer amb tornant a Europa, perquè moltes coses d'aquestes ens venen de les directives de la Unió Europea i dels acords europeus, tornant a Europa els grans acords i els grans contractes socials que han saltat per l'aire amb la crisi. No sé què més dir-te en aquest sentit. De les altres coses, puc dir alguna cosa dels que es deia abans? Bueno, per tant, un dels companys que ha parlat, no? Dretxo a la ciutat i a la vivienda. Però i tant que sí. Però l'enemic no és el turisme. Regulem-lo, posem-li... No ho és. En alguns entorns hi ha petits punts de concentració. Per això s'ha aturat rotundament a Ciutat Vella. El PEUAT no permet ni un habitatge social, un habitatge d'ús turístic. Què? Escolta'm, digue'm com es fa. Jo no ho sé veure. I a més, ja li agafo el repte que m'ha llançat la Galapín. Tinguem imaginació, anem més enllà. Que no, jo mai respondré, no, la llei ho impedeix, això que també veiem ara del judici. No, home, no. Les lleis i les iniciatives són per imaginar-les i crear-les. Ara hem de pensar com, doncs. Jo vull ser, perquè, esclar... És que Barcelona està dins de la Unió Europea, per lo bueno i per lo malo, probablement per algunes coses, per lo bo, i algunes altres, des que la Unió Europea ha triomfat el liberalisme més desregulador, per lo dolent. Per exemple, quan era regidor d'esports, les concessions esportives es primava que fos a un club o una entitat esportiva o una federació. Avui no. Perquè per el sacrosanto derecho de la Comissió Nacional de la Competència i per no sé quantos, no es valoren, diguéssim, elements socials, elements de no finalitat lucrativa, amb coses d'aquest estil. I estic en contra, ho he practicat, doncs traiem la son de les orelles, diguéssim. Ara, si la solució és posar-lo tot en qüestió i col·lectivitzem els hotels de la ciutat, jo, a mi se m'escapa, he de reconèixer que, vale, d'acord, feu, ànim, no, és que jo ja entenc la motivació, però la motivació que hi ha darrere ha de posar a camins que puguem fer entre tots, em sembla, o entre una part molt gran de la població. Sí. Sí. Se está haciendo una estrategia de marketing que no tienes cuenta de los problemas de la ciudadanía. Hacer un plan de marketing, usted me está diciendo cómo lo hacemos, consulta SBS los problemas y ponemos al primer punto del problema las prioridades. Y después vamos a ver cómo se construye el plan, si es de marketing o no lo es. Esto es. Y eso no se ha hecho. Y lamento mucho de cómo se están haciendo las cosas. No, ho expliques molt bé, però deixa'm seguir dialogant amb tu. Aquesta ciutat té molts problemes, però també té molta potència i té molts centres d'interès. Llavors no va, diguéssim, de que evidentment, però ja ho he dit, és a dir, no puc dir-ho mil vegades més, el dret a la ciutat i el dret a l'espai públic i el dret a l'habitatge. Estem d'acord? Si vols formular-m'ho. Però això no vol dir que mentrestant no hagin d'estar funcionant els hospitals, les escoles, les universitats, el transport, la mobilitat. Per tant, no entenc on està la relació. Evidentment, una ciutat que està en el món s'ha de relacionar amb la resta del món i ha de llançar missatges al resta del món, sobretot per una qüestió, que no és de turisme de Barcelona, encara que aquí la pregunta se li assigni a turisme de Barcelona, que és per les inversions. Turisme de Barcelona no ha anat mai a buscar una inversió, fa promoció, i la fa sobretot per prescriptors, i la fa sobretot amb projectes que porten valor afegit, per exemple, en l'àmbit dels congressos, les convencions, les fires i tot això. Moltes dels problemes que veiem no són de turisme de Barcelona, els genera no sé quina altra realitat, i els genera una altra que no és el món del turisme. Llavors, posar tot al mateix sac i posar un impossible es fa difícil d'operar,
perquè el que hem de fer és tenir prioritats, com tu dius, evidentment, i estic d'acord, però de cada sector, de cada sector. És a dir, l'habitatge, i tant, però n'hi ha un altre al mateix nivell, al mateix nivell, que és fer funcionar l'economia, que és la que genera els llocs de treball i és el que genera la riquesa. Com deia l'Obama, no l'Obama, no, el Clinton era, sí, en el Bush, és la economia estúpida, diguéssim. Hòstia, és que el primer és com construïm riquesa econòmica, diguéssim. Segona qüestió, com la fem justa i com la repartim i com paguem els nostres impostos. És a dir, però aquest és un altre debat. Jo, em sembla que com a mètode per resoldre temes no posaria tot en un mateix sac, turisme i el dret de l'habitatge i el dret de l'habitatge i el turisme. Hi ha punts de confluència negatius, però només hi ha punts de confluència negatius. I per tant, pues, perquè si no, no ho resoldrem. És a dir, i per tant, PEUAT, sí. PEUAT, sí, és el millor esforç que mai ha fet aquesta ciutat, a més per no deixar-se prendre el pèl. Perquè ens prenia el pèl. L'energia, l'economia col·laborativa, penso que ens pren el pèl i té una gran capacitat de vendre la moto i té recursos per generar ideologia dominant, diguéssim, i nos lo comemos. Sisplau. Un segon, fem una cosa, seguim el... Sí, seguim... Sí, sí, exacte. Si us sembla, una de les prioritats és acabar més o menys en temps. Ens hem passat uns minuts, us agraïm moltíssim la presència, l'assistència, l'atenció i formar part d'aquest espai que crec que ha sigut realment molt ric. Moltíssimes gràcies a Joan, Ivan, Gala, Enric i Daniel per l'esforç, per estar un dissabte aquí a la tarda donant-ho tot i seguim perquè això donarà més de si segurament. Mil gràcies a tothom i en nom de totes les entitats que hem estat darrere d'això. Fins aviat.